Bé, bona vesprada, anem a començar l'acte, aquesta... Tot, conferència, taula rodona, aquest acte complet dins del cicle d'homenatge a Teresa Cabré. Hi haurà primer una intervenció de la Teresa sobre el tema de la jornada d'avui, que és norma i diccionaris, i després farem una taula rodona i ja presentaré les persones que hi participen. Endavant, Teresa, moltes gràcies per haver vingut, malgrat l'operació i tot això. I per això s'assegurar, les persones que la coneixeu us estranyarà que estigui asseguda i és perquè té malament el genoll, si no, parlaria dreta, com sempre. Bé, doncs. Hola a tothom. Avui és un dia especial perquè és el dia del meu aniversari i aleshores em coincideix una xerrada amb el dia de l'aniversari. No cal que aplaudiu, perquè no cal que aplaudiu, perquè si no algú es posarà a cantar fins i tot. Però bé, estic contenta de ser aquí, ja sabia que podia ser-hi, m'asseuré tota l'estona. I per als que no éreu a la primera o a la segona xerrada, sobretot a la primera, us diré, perquè hi ha cares, bastantes cares noves, doncs us diré que aquest cicle de xerrades que tan amablement m'han organitzat les persones del meu equip d'investigació de la universitat perquè pogués cloure, per dir-ho d'alguna manera, la meva trajectòria laboral d'una manera esforçada, com havia fet sempre, per tant, no una conferència, sinó cinc, jo els vaig posar una condició, dues condicions. La primera condició va ser que una cada mes impossible, perquè no puc arrossegar tantes coses. Però la segona, sobretot, va ser que jo no volia fer, ja que podia triar jo no volia fer una conferència erudita i, per tant, el que faré avui, com he fet en les altres dues xerrades, és com un passeig per la temàtica que ocupa cada una de les sessions, cada una de les xerrades, és a dir, què penso jo que he fet en aquest recorregut? I després, en tot cas, ja faré un balanç. Lògicament, ja veureu que és una xerrada que vaig introduint elements conceptuals, però que el fil és absolutament personal. Jo penso que arriba un moment, que quan les persones ens fem grans, que ja tenim dret a organitzar les coses com volem organitzar-les. I jo, si voleu que us sigui franca, jo vaig dir que si jo havia de dedicar hores a preparar cinc xerrades, volia fer-ho de manera que jo m'ho passés bé. Fins ara és feina, però m'ho passo bé, perquè m'obliga a recordar moltes coses. Per tant, no us espereu una conferència erudita, no us espereu que faci una lliçó magistral, no penso fer lliçons magistrals. Jo sempre he dit que jo no en sé fer, de lliçons magistrals, en tot cas només sé fer classes, però lliçons magistrals o grans conferències no les sé fer. Però en aquest cas són unes sessions en què s'esbiaixen, en què agafen un biaix més professional personal que no pas professional erudit. Per tant, és absolutament volgut. Per tant, avui tocaré el tema de la norma i el diccionari. Jo diria sobretot que faré una passejada per les activitats i la dedicació que he tingut en l'àmbit de la lexicografia. Abordaré necessàriament la qüestió de la norma i el diccionari i intentaré centrar-me una miquetona més en la relació més específica entre la norma catalana, la norma lèxica del català i la lexicografia també catalana. Quan vaig començar a programar, així com en el cas de la xerrada sobre lingüística aplicada, jo no necessitava... Ho tenia tot present. És a dir, em vaig asseure amb un paper i vaig començar a escriure què em semblava que jo havia fet en l'àmbit de la lingüística aplicada. Us haig de confessar, en el cas de la segona, que era sobre planificació lingüística i serveis lingüístics, no me'n recordava de dates, bàsicament, però del fil del recorregut me'n recordava completament.
Us haig de dir que en el cas de la lexicografia he hagut de fer un esforç perquè tenia llacunes, tenia molts blancs, i com que tinc tendència a explicar-me i per què tinc llacunes i blancs en aquest terreny, me'n vaig adonar que alguna cosa hi devia haver al darrere. És a dir, que havia oblidat moltes coses. I vaig haver de recuperar el currículum, aquell currículum acadèmic que tots tenim, per poder situar cada una de les coses al llarg de tota la meva trajectòria en lexicografia. Jo no vaig començar en lexicografia. Jo ja també ho vaig dir a la primera xerrada i ho continuareu veient avui. A mi m'interessava la lingüística general. Jo sóc, encara ara, jo sóc una lingüista general. Jo no sóc una filòloga en el sentit clàssic de la paraula. No vaig rebre aquesta formació. Jo no vaig fer filologia catalana. Vaig fer filologia romànica. Però a part de fer filologia romànica, jo bàsicament em vaig enamorar de la lingüística general. I la lingüística general té una manera d'abordar les coses que després ja no te'n pots desprendre. És difícil que la metodologia que has adquirit quan tu veus les coses et faci actuar d'una altra manera. És a dir, es tracta de veure quins són els elements més genèrics i, per tant, més generalitzables, més supra-micro, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha al darrere de l'anàlisi dels fenòmens. Per tant, a mi, en principi, els diccionaris, us haig de confessar que no m'havien cridat mai l'atenció. Els utilitzava, era pura usuària de diccionaris. Però, en canvi, sí que em va interessar, sí que em van interessar els diccionaris teòrics. Per què? Perquè, com deia també la primera xerrada, a mi el que m'interessava explicar-me era la competència lèxica com a parlant. Per tant, què devem tenir a la ment que fa que siguem capaços de parlar com parlem i de construir les frases com les construïm, i què devem tenir, quin coneixement interioritzat devem tenir que fa que siguem capaços d'utilitzar unes paraules determinades, fins i tot d'autocorregir-nos, d'utilitzar-les amb un sentit adequat, de triar paraules diferents segons les circumstàncies, etc. Per tant, això era el que m'interessava bàsicament, la lexicologia teòrica, els diccionaris mentals, o allò que alguns n'han dit, els components lèxics de les gramàtiques. Això és el que m'interessava. Per tant, la lexicografia com a lexicografia no em va interessar de principi, no em va interessar al principi. Tampoc no em va interessar la lexicografia institucional, també us haig de confessar. No em cridava l'atenció tota aquesta temàtica. Dintre d'aquesta dedicació al component lèxic de les gramàtiques, per tant, en allò que s'han anomenat els diccionaris teòrics, que en uns casos són diccionaris mentals i en uns altres casos s'ha projectat tot aquest coneixement lèxic mental en diccionaris fins i tot impresos, diccionaris paper. Pensem en el cas del diccionari explicatiu i combinatori de Melchuk, per exemple, que no pretén ser res més que això, el reflex de la competència mitjana del parlant natiu d'una llengua. Em vaig interessar molt aviat pels models que intentaven explicar, pels diferents models que intentaven explicar aquesta competència lèxica mental. D'aquí, i ara no hi aprofundiré, el meu contacte i la meva gran amistat amb una lingüista francesa, avui desapareguda molt prematurament, que va ser Daniel Corbin. Daniel Corbin va ser de les lingüistes que es va ocupar, malgrat que en aquell moment tota la moda generativa deia que el lèxic no era gens interessant com a objecte d'estudi, ella va reivindicar l'estudi del lèxic, ho va fer des de l'autonomia del lèxic, en contacte amb la sintaxi, però des de l'autonomia del lèxic, no només el lèxic com un simple complement de la sintaxi, i va fer una cosa molt més agosarada, que a mi em va donar moltes ales, i és que hi posava semàntica, cosa que en aquell moment era com un pecat. S'havia de fer lingüística formal, bandejant completament els aspectes semàntics, dels quals es deia que no es podien explicar,
perquè la gran majoria dels fenòmens semàntics, o la gran majoria, no podien predir-se, no podien explicar-se per mecanismes simplement gramaticals. Va ser un curs de doctorat a la Universitat de Barcelona l'any 88-89, aquesta data me l'ha recordat la Mercè perquè jo no me'n recordava, que em van encarregar que fes un curs dedicat a la lexicografia. Va ser la primera vegada que en el nostre departament, el de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona, van posar tema monogràfic i van decidir la lexicografia. I van encarregar els cursos, el doctor Badia, lògicament, que va fer les regles d'esquivar vocables i mots pagesívols, que d'aquest després va treure un llibre, en Joan Solà, el doctor Solà, que va estudiar elements de relació entre el lèxic i la sintaxi, i jo, que vaig decidir doncs, fer un curs sobre lexicografia. I en el fons, us haig de ser sincera, em vaig posar a estudiar lexicografia. I bàsicament lexicografia francesa. Lexicografia francesa. Tres grans noms van ser a la base de la meva formació en lexicografia. Alain Rey, és a dir, el director que ha estat, ara no, ara està jubilat, però encara continua fent dels diccionaris Le Robert, Louis Gilbert i Jean Dubois i Claude Dubois, que tenien un llibre sobre la introducció a la lexicografia publicat a l'editorial Larousse. Per tant, jo vaig veure d'aquestes fonts francòfones, bàsicament, en què parlaven, fonamentalment, de com eren els diccionaris per dintre, com estaven estructurats, quines informacions hi havia, i parlaven molt de tipus de diccionaris. Bàsicament, jo en aquell moment havia llegit Quemada, Bernard Quemada, que ha estat un dels meus grans mestres, però per altres qüestions, perquè estava fent, com després parlaré, el tresor de la llengua francesa i el vaig trobar, el vaig conèixer en un col·loqui. Però en principi jo no vaig aprendre d'entrada res del professor Quemada, sinó d'aquests tres, bueno, d'aquests quatre, perquè una obra és de dos, d'aquests quatre lingüistes o lexicògrafs francesos. Encara no es parlava en aquell moment de corpus, encara no es parlava tampoc de funció i destinataris dels diccionaris, és a dir, aquestes variables que després han marcat tan profundament l'orientació de la lexicografia. No se'n parlava. Això va venir per la lexicografia anglosaxona. En el cas de la lexicografia francesa no es van introduir aquestes variables. Ja en aquell moment no es parlava de corpus, però fixeu-vos que ja l'any 67, Bernard Quemada ja va presentar el primer projecte del que després serà el tresor de la llengua francesa en un col·loqui a Estrasburg, que va presidir Paul Imms, que aleshores era rector de la Universitat de Nancy i va ser on es va instal·lar el projecte del tresor de la llengua francesa, un dels primers corpus a Europa, textual a Europa, però aleshores ja es va presentar el primer projecte. I a Quemada, en aquell moment, distingia tres grans períodes en la lexicografia. Un primer període, deia ell, que anava de l'any 1950 a 1965, en què bàsicament l'interès de la lexicografia era per la seva relació amb la lexicologia. Per tant, la lexicografia només es definia com el vessant aplicat del que era la lexicografia, i res més. Però a partir dels anys 60 i fins als anys 80, va començar a néixer un interès pels diccionaris com a objecte d'estudi. És a dir, els diccionaris es van fer visibles com un element, com un fenomen, com una construcció que era digna de ser estudiada, que posseïa una estructura, etc. Per tant, la lexicologia anava fent el seu camí, però es va començar a posar èmfasi en la lexicografia i va fer una distinció entre el que ell deia diccionàrica, bé, diccionèric, diccionàrica traduiríem, i el que deia lexicografia, perquè deia la lexicografia com un camp d'estudi no pot limitar-se només al fet d'estudiar
l'elaboració de diccionaris, sinó que comprèn moltes coses més. Observem que aquí es posen les bases d'allò que alguns després, al llarg del temps, han reivindicat, com que la lexicografia no és només una matèria aplicada, sinó que la lexicografia és tot un camp de coneixement que posseeix els seus propis fonaments. I deia que Mada ja en aquell moment que el tercer període es caracteritzava per la distinció entre el que ell deia diccionàrica i, en deia, lexicomàtica. És a dir, la diccionàrica, que aquesta sí que era una part de la lexicografia que estudiava pròpiament els diccionaris i l'elaboració de diccionaris, i la lexicomàtica, que ja estudiava un tipus de diccionaris completament nous, perquè eren diccionaris que no estaven destinats als humans, sinó que estaven destinats a les màquines. Començava així el que podíem dir la lexicografia computacional o, si en volem dir d'una altra manera, l'anàlisi, l'estudi i l'elaboració, no només de diccionaris, els destinataris dels quals eren les màquines per al processament del llenguatge natural, sinó que, a més a més, no eren diccionaris tal com els havíem concebut, sinó que eren grans bases de coneixement sobre el lèxic, el que després en van dir bases de dades lèxiques o bases de dades de coneixement lèxic. Observeu que al darrere d'aquesta noció, que és molt més important i que d'alguna manera ens ha marcat la tradició de treball lexicogràfic dintre de la secció filològica de l'Institut, és el fet que una gran base de dades de coneixement lèxic et permet no només fer un diccionari. Per tant, una base de dades de coneixement lèxic no és un diccionari digitalitzat ni un diccionari en suport informàtic, sinó, com diu el seu nom, una base de coneixement a partir de la qual podem extreure'n molts de diccionaris, perquè són coneixements lèxics que després, introduint la variable destinataris i funcions, ens poden permetre molts formats, però sobretot molts tipus de diccionaris diferents. Una de les nocions en relació als tipus de diccionaris diferents que més em va marcar en la meva formació llibresca, perquè no vaig anar mai als seus seminaris, va ser la noció de tipologia genètica dels diccionaris. Els que heu passat per les meves classes i heu fet lexicografia amb mi, sabeu que sempre dedico un tema a la tipologia genètica dels diccionaris, perquè és una noció que a mi em va marcar i em continua marcant avui, encara la continuo trobant vàlida avui, i ja veureu que després, quan faci balanç, la tornaré a recollir. Què és la tipologia genètica dels diccionaris? Era una nova manera de mirar-se els diccionaris, per fer-ne una classificació, per fer-ne tipus. És a dir, fins aleshores, almenys per mi, en el que jo sabia, quan es volia classificar els diccionaris, es feien piles, ho dic planerament, es feien classes, grups de diccionaris, per la coincidència en determinades característiques. I així podíem dir diccionaris de sinònims, diccionaris generals, diccionaris escolars, diccionaris bilingües, diccionaris el que sigui, diccionaris etimològics. Però Rey, Alain Rey, que d'ell és la noció de tipologia genètica, va fer veure que en realitat els tipus de diccionaris no s'acabaven mai. És a dir, no podíem dir mai aquest és l'últim diccionari que es fa en una llengua. Per una raó evident, perquè ell deia que a fi de comptes fer un diccionari és un procés dividit en una sèrie d'etapes en cada una de les quals l'autor o els autors prenen unes decisions i en funció de les decisions que van prenent en surt un diccionari d'una manera o d'una altra. Posem un cas, per exemple. Ell va dir, quan fem un diccionari ens hem de decidir primer, segurament que ja partim quina mena de diccionari volem fer i tenim en l'imaginari alguns models. Però també és veritat que ens comencem a plantejar dilemes, tries, seleccions, sobre d'on trec els materials, quina selecció faig d'aquests materials, com represento la unitat que serà la base del diccionari, l'entrada del diccionari, i com ordeno aquestes unitats. És a dir, allò que se'n va dir també ja en aquell moment la macroestructura d'un diccionari. De tal manera que, esclar,
Si jo dic, jo només vull prendre com a fonts de material Salvador Espriu, és evident que em sortirà un diccionari d'autor. Si jo, en canvi, dic, no, jo vull prendre com a font una mostra representativa de tots els escriptors catalans de tal època, anem a imaginar un període contemporani, i només escriptors catalans, realment em sortirà un diccionari que reflectirà el lèxic literari de major o menor nivell de característica de, coi, ja ho diré, de grau de més o menys cultes, és a dir, en relació a l'eix del vocabulari més culte o menys culte, però les fonts són unes de determinades. I si ens hi aturem, o jo, almenys jo en aquell moment, que em vaig aturar a pensar en això, perquè m'agradaven sempre els punts de vista nous, vaig trobar que tenia molt de, molt de sentit. Per què? Perquè, és clar, és evident, jo podia explicar-me del diccionari ja fet, tirant enrere en un diccionari fet, simplement estudiant-me'l, jo podia dir quins passos s'havien donat en tot aquest procés per haver arribat a fer el diccionari que s'havia fet. Però podia plantejar-m'ho d'una altra manera. Si jo vull fer un diccionari, quines decisions haig de prendre? I aquestes decisions de la tipologia genètica, que, com he dit abans, afectaven la macroestructura del diccionari i després la microestructura del diccionari, i quina selecció d'informacions posarem, i com representarem cada una d'aquestes informacions, i quin ordre, com ordenarem aquests elements, si ens hi fixem bé, componen el grup de criteris que marquen el procés d'elaboració d'un diccionari. Observeu, doncs, que aquesta tipologia genètica de Rei, a mi el que em va ensenyar o el que em va donar va ser un model, un recorregut, una mena de protocol molt flexible per posar-te en l'elaboració d'un diccionari, en el disseny i elaboració d'un diccionari. Jo us explico això perquè, en el fons, ja veureu que en el moment que l'Institut ens van plantejar el projecte, el disseny del que podria ser el primer DIEC, van partir de nocions d'aquestes que, en el fons, venen del sac comú dels coneixements, però després ja hi tornaré en el DIEC. Va ser arran d'aquell curs de doctorat dedicat a la lexicografia, on vaig descobrir tantes coses, vaig llegir tant, que va sortir la idea de fer un catàleg de diccionaris catalans. Catàleg que ha quedat interromput i que la Mercè Lorente, amb qui vaig editar el catàleg, diu sempre que el continuarem. Jo crec que ja no em queda temps per continuar perquè ens ha quedat molt endarrerit, però que en aquell moment va ser molt interessant. I sabeu per què va ser interessant? Perquè vam poder comprovar, aquest catàleg que es va publicar a les edicions de la Universitat de Barcelona l'any, anava de 1940 a 1988, els diccionaris editats en aquest període, i es va publicar l'any 91, perquè ens va permetre fer un panorama, un paisatge, de com era la lexicografia catalana. I què vam veure? Vam veure que hi havia una quantitat enorme de repetició i una quantitat enorme de buit. És a dir, teníem al mercat molts diccionaris, però quins diccionaris teníem? Gairebé tots eren diccionaris que, basats en el Fabra, alguns després ja no basats en el Fabra, però diccionaris que eren diccionaris generals com a tipus, i bastants de barbarismes, bastants, era l'època, i començava a haver una certa proliferació de terminologia, de vocabularis especialitzats. I després hi havia buits, per exemple, els diccionaris bilingües. En aquell moment, en català, sobre el català, fora de la línia que havia encetat Enciclopèdia Catalana amb el diccionari anglès-català i francès-català, i després va anar complementant-se amb parells d'altres llengües, no hi havia res al mercat. Diccionaris escolars, tampoc no n'hi havia al mercat. Hi havia diccionaris d'adults que s'havien reduït i servien de diccionaris escolars.
però no hi havia pròpiament diccionaris concebuts com a diccionaris per a l'escola. Tampoc no hi havia diccionaris d'aprenentatge i va passar molt de temps abans que n'hi hagués, de diccionaris d'aprenentatge destinats a no catalanoparlants, destinats a catalanoparlants, etc. Per tant, fer aquest catàleg de diccionaris ens va permetre de veure quin panorama de la lexicografia catalana hi havia en aquell moment. Diccionaris visuals pràcticament tampoc no n'hi havia. Els primers diccionaris visuals una mica gruixuts van ser la traducció o l'adaptació del Duden, per exemple. Haig de dir que com a diccionari escolar, i aprofito a més per dir-ho ara que hi ha l'Assumpta Fargas entre el públic, sí que n'havia sortit un, que era un diccionari escolar amb cara i ulls, que era el primer diccionari escolar d'Eumo Editorial. Perquè va ser el primer diccionari que es va plantejar que si havia de ser un diccionari escolar, la nomenclatura d'aquest diccionari havia de procedir d'aquells mots que els nens i les nenes utilitzen a l'escola. I per tant va partir per primera vegada d'una cosa que mai no s'ha posat molt en relleu i que crec que és molt important, va partir d'un corpus. I a més d'un corpus digitalitzat. D'això no es diu. És a dir, van posar la màquina en els ordinadors a través de fitxes perforades en aquell moment, tot el que era la col·lecció de llibres, suposo que d'Eumo, ara no puc recordar de memòria, per extreure després tota la llista de vocabulari que apareixia en aquests llibres. I a més es van estudiar les definicions de manera que eren definicions clàssiques, però eren definicions que s'intentava o que havien intentat els seus autors, que eren Montserrat Ayats, Francesc Codina, Assumpta Fargas i Josep Tió, es va publicar l'any 88, adaptades al vocabulari o a la comprensió dels infants. Va ser en aquell moment que Enciclopèdia Catalana va decidir fer un diccionari escolar i em va encarregar la direcció d'aquest diccionari escolar, i gràcies a una persona tan creativa en aquell moment i ara, pel que veig, pel que publica, com Marta Albaladejo, van fer el Didac. Jo haig de dir que les idees fonamentals del Didac són de Marta Albaladejo. Jo el que vaig fer sobretot va ser l'organització del procés de treball, però moltes de les idees que hi ha en aquell diccionari, que aleshores realment va ser innovador, i al cap de poc temps es va copiar al castellà en un altre editorial, cosa que mai no comprendré, i em miro el Marc Sagristà en aquest cas, mai no entendré, però era molt innovador, era un diccionari molt nou, i és un diccionari que ara que jo tinc netes en edat escolar em diuen que és el diccionari que fan servir a l'escola. També vull esmentar el nom de l'Emili Pasqual, que no sé si hi és, però que va ser un puntal del treball d'aquell diccionari. Bé, això va ser una primera etapa, és a dir, una primera etapa de contacte amb la lexicografia, de participació en l'elaboració d'un diccionari, de panorama de la lexicografia catalana. Jo la veritat és que mai, ara entro en la norma, jo no m'havia interessat mai la norma, i menys encara la norma institucional, us ho haig de confessar. M'interessava la norma com a concepte genèric, com a concepte de lingüística general, els patrons que nosaltres fem servir. Ens comportem amb patrons, seguim patrons, per tant també parlem seguim patrons, i escrivim seguim patrons, i ens vestim seguim patrons. Per tant, d'aquesta noció de patró, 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 tendència que marca la conducta humana, i que per tant ben segur que deu ser alguna cosa que tenim incorporada en el nostre aparell mental i en el nostre aparell cognitiu, segur que ho tenim incorporada. Per tant, no m'havia interessat mai per la norma, però arran de l'homenatge que es dedicava a Jean-Claude Corbeil, que va ser l'artífex, per dir-ho d'alguna manera, de la política lingüística del Quebec i de la relació afectuosa o afectiva que tenia amb ell a causa de, en aquell moment, la direcció del Termcat,
que ens havia obert les portes de l'organització de la política lingüística al Quebec i de la terminologia al Quebec, etc., per entrar en aquest homenatge, per escriure alguna cosa que en principi em semblava que li podia fer gràcia, vaig entrar a treballar sobre la norma. Lògicament, els meus llibres de capçalera van ser Jespersen, d'una banda, i d'altra banda, Cosério. És a dir, el llibre de Jespersen, que encara avui us recomano, que és La llengua en la humanitat, la nació i l'individu, i tenim una traducció catalana molt bona del nostre col·lega Joan Argenter, en edició 62, que és de l'any 1969, i l'article, sobretot, d'Eugeni Cosério, Sistema, norma i parla, publicada per Gredos l'any 62, en aquest llibre que és Teoria del llenguatge i lingüística general. Fruit d'aquest treball vaig fer un article sobre la norma en què tocava la norma en sentit general i la norma lèxica en sentit més particular. Però, bàsicament, genèricament, es va publicar aquest estudi l'any 94 en el volum d'homenatge a Corbeil, que va sortir a Tubinga, a l'editorial Max Niemeyer. Uns anys més tard vaig fer una revisitació, paraula de moda, vaig fer una revisitació d'aquest article i ja vaig començar a entrar en la normativa lèxica i la normativa lèxica catalana. És el treball que va aparèixer a l'editorial Graó en un volum monogràfic que es titula Normativa i ús de la llengua. I encara vaig tornar-hi amb un altre article sobre la representació de la norma lèxica. Per tant, vaig començar a endinsar-me en el tema de la norma, primer genèricament, com a concepte, després, centrant-me específicament en què volia dir norma en lèxic, que és una cosa molt diferent del que vol dir norma en sintaxi. Diem de moment només que és molt més light, és un concepte molt més confús, un concepte molt més flexible, un concepte que no té unes barreres ben establertes, i encara més en l'última aportació vaig començar a entrar en la norma lèxica catalana. Jo no vaig continuar treballant en el tema després del 94. Jo penso, l'homenatge al Corbeil va sortir el 94, vol dir que el devíem entregar el 91 o el 92. I jo no vaig continuar treballant o aprofundint en aquest tema, suposo perquè estava molt atrafegada ja en aquell moment amb la coordinació de la feina del DIEC, o perquè potser no tenia prou interès per posar-m'hi més enllà de la pràctica que suposava seleccionar i doncs aplicar criteris que determinaven la norma institucional, les noves entrades al diccionari. Ha estat més recentment, arran dels treballs, i acabaré amb això, preliminars del que serà en el futur el nou diccionari de l'IEC, encara sense nom, que m'hi he tornat a posar, sobretot, i esmerço una altra vegada una certa reflexió. Però ja en aquest cop centrant-me només en la llengua catalana i emparant-me en el contrast entre norma lèxica i norma terminològica, sí que he fet unes quantes publicacions sobre el tema. Unes quantes publicacions. Però prou. Ara bé, jo l'any 1989 vaig entrar a la secció filològica, vaig entrar com a membre de la secció filològica d'aquesta casa. Què va representar per mi? D'entrada una sorpresa. D'entrada una sorpresa. Jo no esperava entrar a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, és més, vaig pensar, i els que em coneix, els que alguns us ho he dit explícitament fins i tot, que jo no era especialista en normativa, que no em tocava, perquè altres que encara no havien entrat tenien molts més mèrits normatius que no pas jo. Jo, de fet, hi vaig entrar per la terminologia, pel vessant terminològic, i em vaig integrar, quan hi vaig entrar, vaig acceptar i em vaig integrar a la comissió lexicogràfica que aleshores presidia Joan Bastardes, que també dirigia les oficines lexicogràfiques. Joan Bastardes havia estat professor meu de llatí vulgar a la Universitat de Barcelona durant la carrera, però no hi tenia una relació personal
En tot cas, ens vam relacionar molt més personalment quan jo ja vaig ser membre de l'Institut, però abans ens vam conèixer, sobretot en els moments en què vam preparar el Termcat. Jordi Carbonell i Joan Bastardes eren els delegats de l'Institut per la creació, diguem-ne, i organització del Termcat. De fet, Joan Bastardes va ser el primer president del Consell Supervisor del Termcat. Fruit de l'època, Joan Bastardes és aquella col·lecció de llibrets, els primers petitons, sobre els formants cultes i etc., uns llibrets de color crema molt petitets amb les lletres blaves. Com funcionava aleshores la Comissió Lexicogràfica? Res a veure, Joan. Ja que tenim el president de la Comissió Lexicogràfica, res a veure amb com funciona ara la Comissió Lexicogràfica. Ara la Comissió Lexicogràfica funciona d'una manera ordenada, d'una manera sistemàtica, hi ha ordre del dia, hi ha actes, pots recuperar els acords, etc. En aquell moment l'Institut, era als anys 90, funcionava d'una altra manera. Era un moment, es feien reunions de la Comissió Lexicogràfica i es anaven discutint possibles paraules o modificacions del Diccionari General de la Llengua Catalana. En aquell moment, Joan Bastardes estava fent un projecte. Jo, amb ulls, amb els meus ulls, amb la meva concepció del que és un projecte i amb uns ulls actuals, evidentment, jo no en diria projecte, més aviat era una activitat, era una línia de treball que era anar preparant material per una futura reedició del Diccionari General de la Llengua Catalana. Per què ho deia? Per què ho dic que no era un projecte pròpiament dit? Perquè no estava escrit. No hi havia terminis, per tant no hi havia calendari, anàvem discutint simplement. D'altres projectes, com aleshores es va iniciar als anys 80, el 85, el Diccionari del Català Contemporani, eren projectes. Eren projectes que tenien una concepció, que tenien una forma, és a dir, es projectava en una redacció i podies anar seguint què s'hi volia fer, on es volia arribar, etc. Bé, però de fet, la feina lexicogràfica que teníem en aquell moment era aquesta. La idea, i això ara ja ho llegeixo, la idea que l'IEC havia de publicar en un temps breu un diccionari va partir de la Generalitat. Era un moment, l'any 1990, en què la feina que feia i havia de fer l'IEC, que tenia un reconeixement històric, no era reconeguda per l'administració. I en les converses que hi va haver entre l'aleshores president de l'Institut, el doctor Emili Giral, i la Generalitat, es va prendre l'acord que es lliuraria un diccionari en 3 anys. La contrapartida era òbvia, retirada de subvenció. Com se'ns va explicar a nosaltres va ser així. El diccionari havia de ser la prova que l'IEC treballava realment al ritme de les necessitats de la llengua. Ja us podeu imaginar com aquest compromís va condicionar el mandat del doctor Giral. Per acomplir-lo, va recórrer primer el projecte del Diccionari del Català Contemporani, que dirigia Joaquim Rafel i que havia començat l'any 84. Però es va confondre perquè el Diccionari del Català Contemporani tenia dues fases. Una fase que era l'elaboració d'un corpus de cara a l'elaboració d'un diccionari posteriorment. Per tant, érem encara a la primera fase. Un corpus, evidentment, que en haver de ser representatiu i equilibrat, havia de permetre després fer, elaborar, un diccionari descriptiu sobre la base de l'ús de la llengua. El que avui es pot dir que és el diccionari descriptiu que oficialment es tanca ara i que aquest any, al llarg de l'any 1900, que s'ha anat posant a internet, però que al llarg de l'any 2016
presentarem públicament, perquè és una obra que mereix, jo penso que mereix atenció per part, sobretot, dels especialistes en llengua. No només ús, sinó atenció. Donar-li la importància que realment té, perquè és un diccionari original, és un diccionari que permet moltes opcions. Va ser aleshores quan el doctor Giralt va pensar en el projecte o activitat que anava adreçada a l'actualització del Fabra perquè pogués ser la base d'aquest nou diccionari que ell havia compromès amb la institució. I aquí va ser, doncs, quan el doctor Bastardes em va demanar cooperació. Jo imagino el trasbals del doctor Giralt i la preocupació com l'IEC podia complir el compromís que havia acordat. I va ser aleshores quan va recórrer el doctor Bastardes, sabent que estava treballant en una actualització del Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra. Va ser quan el doctor Bastardes em va demanar de cooperar amb ell i jo m'hi vaig posar amb cos i ànima, sense reserves. Em van fer conèixer el compromís que havia adquirit l'IEC i jo, que acabava d'esdevenir-ne membre i que tenia aleshores l'energia i la decisió de quan ets a la quarantena, em vaig disposar, sense deixar la meva dedicació docent, a acceptar l'encàrrec que el doctor Giralt ens demanava, això sí, sempre sota la direcció del doctor Bastardes. Jo no tenia ni la pretensió ni la seguretat necessàries per posar cara a un projecte tan important per a la llengua i el país. Ara bé, de capacitat de treball no me'n faltava i d'això n'estic absolutament convençuda. I així comença el DIEC. Vam redactar, en conjunt, sempre amb el vistiplau del doctor Bastardes, un projecte lexicogràfic que la Comissió Lexicogràfica i després la Secció Filològica van aprovar. I ens vam disposar tots els membres de la Secció Filològica a la feina. La lògica era la següent. Ara sí que ja no sé si aquesta lògica era meva, però la lògica era la següent, per tant no sé veure una altra lògica. Si el nostre objectiu era fer una actualització del Diccionari General de la Llengua Catalana de Fabra, havíem de saber com havia estat fet el Fabra, quins criteris s'havien emprat, i com que no es va deixar cap document que ho expliqués, vam proposar un conjunt d'estudis sobre criteris, alguns ho recordareu perquè hi vau participar, que partien de l'anàlisi dels casos del diccionari Fabra, com es representaven les entrades al Fabra, com s'ordenaven, quina informació morfològica i sintàctica hi havia, quines categories gramaticals, com es tractaven els adverbis, com es tractaven les conjuncions, les preposicions, els pronoms i determinants, com s'incloïen les subentrades, quines marques o no marques d'ús es feien servir, per a quines coses, com es representava el lèxic dialectal, etc, etc, etc. Un volum enorme d'estudis que encara són ara en arxiu a la Comissió Lexicogràfica i que suposo que algun dia algú els estudiarà. Observeu que cada estudi, esclar, això ens portava a dir com estava fet el Fabra, a inferir, a imaginar com havia estat fet el Fabra, perquè els criteris no estaven escrits enlloc. Cada estudi es va fer a les oficines lexicogràfiques, reforçades amb persones externes, on aleshores hi havia Victòria Alsina, Maria Bozzo i Carolina Santamaria. Cada estudi es componia de tres parts i dos annexos. Eren sistemàtics. Primer, es presentava el tema. Segon, es mirava com es tractava el Fabra. Tercer, es feia una proposta a partir de l'autor mateix de l'estudi, es deia, es valorava com era en el diccionari general i es feia una proposta per al nou diccionari. Hi havia després dos annexos, un que era mostres d'aquest tema en el Fabra, mostres d'aquest tema en com quedaria en el nou diccionari, i tot això era el material que es discutia a la Comissió Lexicogràfica, que presidia Joan Bastardes, i que l'integraven aleshores Joaquim Mallafré, Carles Miralles, Joaquim Rafel, Joan Beny i jo mateixa. I a mesura que anàvem aprovant els criteris, anàvem treballant en el diccionari. Jo penso que una de les millors decisions que vam prendre en aquell moment, i de la qual jo personalment em sento molt satisfeta, va ser de la de constituir, inspirant-me en allò de la diccionarique,
i de la, sobretot dels diccionaris màquina, de les grans bases de coneixement de Quemada, la de constituir una base de dades de coneixement lèxic a partir de la qual se seleccionarien els lemes i les informacions que contindria el diccionari, el BDOL, base de dades de les oficines lexicogràfiques, que encara avui és útil. Gràcies al Centre d'Informàtica, presidit o dirigit aleshores per Solanelles, Josep Maria Solanelles, i amb l'ajuda específica de Pere Companyó, és que els esmento perquè van ser uns herois en aquella època, intentant entendre què els volíem dir, la van poder tenir dissenyada bastant de pressa. Del 91 al 94 va ser una bogeria. Va ser un període d'una feina molt intensa, no podia, jo almenys no podia oblidar el compromís adquirit pel doctor Giral amb la Generalitat, i el procés, a la meva manera de veure, es duia amb rigor. Es va estudiar el Fabra, com us he dit, en tota la seva varietat, i després, a continuació, es van prendre decisions sobre l'actualització, si havia de ser actualització del diccionari Fabra, estudiat el Fabra, com s'havien d'aplicar els criteris i quins criteris, com s'havia d'actualitzar la nomenclatura, i sabíem que hi havia d'anar al diccionari moltes unitats lèxiques noves, evidentment. En aquesta actualització vam comptar amb tots els membres de la secció filològica, òbviament, i amb equips petits de membres de la secció filològica originaris de les distintes parts del territori, que amb un equip de 3 persones, perquè van buscar col·laboració externa, van ser els responsables de proposar les llistes lèxiques que havien de formar part del diccionari de l'Institut. Lògicament, aquestes llistes que es proposaven des dels territoris, també el territori central, és a dir, tots som territoris, en aquest cas tots érem territoris, passaven per la Comissió Lexicogràfica, lògicament. Teníem uns criteris al darrere, per tant, les mateixes persones que ho proposaven ja ho garbellaven, ho donaven garbellat. Vam comptar també amb les llistes de neologismes terminològics aprovats pel Consell Supervisor del Termcat, amb propostes i llistes que venien dels mitjans de comunicació, que aleshores ja circulaven, hi havia que no tenien llibres d'estil, però ja circulaven les llistes dels mitjans de comunicació, amb les llistes de l'Observatori de Neologia de la Universitat Pompeu Fabra i també amb el Diccionari d'Enciclopèdia Catalana, que molt amablement ens van entregar, ens van lliurar, lògicament, amb un acord, ens van lliurar tot el text del diccionari en format digital, tota la nomenclatura. Per tant, nosaltres disposàvem de tota la nomenclatura del diccionari, tota la nomenclatura del diccionari. Torno a repetir amb el seu acord, perquè llengües malicioses van dir després que el DIEC havia plagiat el diccionari de llengua catalana d'enciclopèdia. Comptàrem també amb la col·laboració de membres de les diverses seccions de l'IEC per la terminologia. La selecció de la nomenclatura del diccionari partia d'uns criteris derivats de la concepció del model de llengua que es volia reflectir i que en el discurs de presentació oficial del DIEC, no recordo el dia, però l'any sí, el 1995, s'explica sota la forma què vol ser i què no vol ser aquest diccionari, o què podeu esperar i què no podeu esperar d'aquest diccionari. I en aquell moment, ens ho creiem, dèiem que volíem, que pensàvem que el diccionari era una obra normativa en el sentit d'institucional. En el sentit d'institucional. I per tant, l'havíem elaborat a l'Institut, o l'Institut d'Estudis Catalans l'havia elaborat amb aquest valor perquè fos una obra institucional. Per tant, les paraules i informacions que contenia eren fruit de discussions i de consensos i l'Institut les considerava paraules catalanes correctes, cosa que no pressuposava que les que no hi fossin fossin necessàriament incorrectes, també es va dir. Volia ser una obra interdialectal i, per tant,
contribuir decididament en la tradició més genuïna de l'Institut a reforçar la unitat de la llengua, i era amb aquest propòsit que s'incloïen unitats pròpies dels dialectes geogràfics, com he explicat, prou representatives perquè no contradiguessin l'ús que se'n podia fer en la totalitat del domini lingüístic. I fora de casos limitats, les presentava sense cap marca de dialecte que em pogués restringir l'ús arreu, com havia fet Fabra. Volia ser una obra actual en el sentit que la nomenclatura s'havia d'actualitzar molt, i finalment volia ser una obra útil en el sentit que partia de la base que les llengües són sistemes internament variats i que, per tant, al costat de la correcció hi ha l'adequació que fa que facis tries diferents, de lèxic diferent, en funció de les circumstàncies. Observem que en aquesta presentació vam voler fer com una declaració de principis del que volia ser el diccionari. Res més que això. Passo un tros perquè m'estic allargant. Aquestes característiques creiem que s'ajustaven, o no, creiem que s'ajusten en el que encara avui és el model de llengua de l'IEC. Un model composicional on se sentin identificats els parlants de les parts diferents de l'àmbit lingüístic i un model prou flexible que per expressar el mateix permeti seleccionar formes diferents segons les condicions comunicatives, el que en diem polimorfisme. La presentació del diccionari acabava així. Deia, i per damunt de totes aquestes característiques trobarem un diccionari obert a negreta, la continuació, a la revisió, a la reelaboració sistemàtica, subratllo, per fer extensiu a tot el text els criteris que sovint només s'han pogut aplicar a la part nova del diccionari. Perquè el diccionari de la llengua catalana ha estat el resultat d'un pacte responsable entre la institució, la societat i el temps. Un pacte que ha conduït l'Institut a donar preferència a l'acabament de l'obra més que no pas al refinament de les solucions que ara continuaran. La feina continuava. Ara no m'endinsaré més en el detall de les tasques que es van fer en el diccionari, sinó en la reacció que va suscitar. Des de dins érem conscients que el diccionari s'havia de publicar perquè era un compromís de l'IEC, però que s'hi havia de continuar treballant per poder aplicar a la totalitat del text els criteris que s'havien aplicat a la part nova. Inicialment, el DIEC va tenir una molt bona acollida. De fet, es va exaurir la primera mesos i se'n va haver de fer una reimpressió, però aviat es van sentir algunes veus crítiques sobre aspectes del diccionari. Algunes d'elles, 4 o 5 veus crítiques, algunes d'elles, destacaven el fet que s'hagués aprofitat el diccionari per retocar l'ortografia, amb relació sobretot a 2 punts, l'ús del guionet i el tractament de la E protètica davant d'essa líquida. Però el mes d'abril del 1998, va aparèixer a la revista Els Marges un extens treball, en el número 60, el diccionari de l'Institut, una aproximació sistemàtica, signat per Esteve, Ferrer, Marquet i Moll, en el qual analitzaven el contingut i l'estructura, l'analitzaven molt bé, i el desqualificaven completament, posant en dubte, primer, la seva oportunitat, no havia d'haver sortit, i segon, era un treball regressiu en relació al Diccionari General de la Llengua Catalana i al Diccionari de la Llengua Catalana d'Enciclopèdia. Els autors revisaven molts aspectes del diccionari i comentaven, primer, que els criteris decidits no eren adequats. Primera, no s'havien numerat les excepcions, no hi havia marques temàtiques ni tampoc marques geolectals. Que l'aplicació dels criteris era incoherent. No s'havien aplicat de manera sistemàtica al diccionari. Tercer, que hi havia incorreccions en definicions. Quart, que hi havia mancances d'entrades i subentrades, és a dir, que hi faltaven coses, que hi faltava nomenclatura. I que faltaven exemples, com per exemple en el cas dels formants cultes, etc. Una crítica brutal, que almenys a mi em va trasbalsar, perquè ho presentaven com si no hi hagués hagut criteris. Aquest era el punt fonamental.
i que els que hi havia hagut estaven tots mal aplicats. Els mots de desqualificació apareixien al llarg de l'article: desgavell, cafarnaún, pràctica incoherent, caos, etc. Però jo sabia que sí que n'hi havia de criteris. I el fonamental era que aquest diccionari havia de ser una actualització del Diccionari General de la Llengua Catalana i doncs seguir les pautes i criteris que s'havien emprat en el Diccionari General. Hi havia encara una desqualificació molt contundent, que era l'acusació de plagi del Diccionari de la Llengua Catalana d'Enciclopèdia, perquè moltes definicions procedien del Diccionari de la Llengua Catalana. Em vaig sentir en una situació paradoxal. Jo que havia peritat l'acusació de plagi dels Hereus de Fabra al Diccionari de la Llengua Catalana d'Enciclopèdia, ara em trobava davant del mateix cas, però ben bé a l'inrevés. I us puc dir ben bé que en el meu peritatge, i el del Joaquim Rafel, si no recordo malament, érem company juntament amb el doctor Riquer, va ser a favor d'Enciclopèdia. La sortida de l'article va envalentir més crítiques. Lògicament, com sabeu, cau un arbre i aleshores tothom s'hi abraona, que diuen. Algunes fins i tot grotesques. Ho llegeixo perquè no vull dir-ho d'una altra manera. Com les dels qui, havent tingut la responsabilitat de revisar els termes de química, no ho havien fet i criticaven públicament la part terminològica de química del diccionari. O dels qui, havent fet la revisió d'un àmbit de la zoologia, que no precisaré per no arribar a la persona, es van aixecar en una reunió pública dient que les entrades relatives en aquest àmbit estaven totes mal fetes. A l'IEC hi havia silenci, un silenci sepulcral, que només va trencar el president Castellet, fent-me costat davant de la premsa. I aquí va venir la meva reacció. Em costava explicar-m'ho, us ho dic sincerament, ara aprofito aquestes xerrades per dir-ho. Jo sabia què s'hi havia fet i què no s'havia pogut fer. Podia justificar el perquè de cada criteri adoptat. I, com havia dit en la presentació oficial, érem conscients que calia continuar revisant i aplicant els criteris que no s'havien pogut aplicar a la part vella del diccionari, a la part de Fabra. El text del diccionari havia estat supervisat per la Comissió Lexicogràfica i la Secció Filològica i aprovat per tot l'IEC. La Secció Filològica sempre havia disposat d'informes del que es feia i del que no es podia fer per falta de temps. S'havien aprovat els criteris i, per damunt de tot, s'havia aprovat la proposta que calia seguir al Fabra. I de cop i volta semblava que ningú hagués participat ni en la decisió sobre el model ni en l'elaboració del diccionari. Es va demanar el meu cap. Jo l'hauria ofert l'endemà, però em constava acceptar que havia treballat malament, em costava molt acceptar-ho, i conscient com havia estat que el projecte havia de sortir sí o sí per pressió de l'administració. El doctor Bastardes, en complir els 70 anys, va dir que volia plegar. Va ser aquest fet el que em va posar al capdavant del projecte. El doctor Badia m'ho va demanar perquè la feina no s'aturés. Ens va posar a mi al davant de les oficines lexicogràfiques i en Joaquim Rafel al davant de la Comissió Lexicogràfica. Érem els seus estudiants, en el fons. Després vaig veure que no era l'edat el que feia plegar el doctor Bastardes, sinó el projecte. El projecte que estàvem duent a terme, un diccionari, sobre la base del Fabra, sí, però que no seria el Fabra. No calia fer un diccionari perquè ja hi havia el Fabra. Ell sabia ja el que s'estava coent en el si d'alguns grups, i no diré pas que no ho compartís, com després vaig poder comprovar. El to de l'article dels marges, sobretot el seu to tan virulent i agressiu que desqualificava la totalitat de la feina feta, deixo de banda els continguts més lexicogràfics, escovaven alguns cercles, com després també vaig haver. No diré pas que alguns dels autors de la crítica no actuessin de bona fe, algun de l'autor de la crítica, no ho diré mai, però aquell atac era encara ara, amb la perspectiva dels anys, desproporcionat. O potser jo m'ho vaig agafar massa a la valenta, massa personalment, però em semblava que, a més d'anar contra l'obra, anaven contra la meva persona. Jo, com un membre de l'IEC, avui desaparegut, pertanyent a una saga catalana il·lustrada, no era la persona que havia d'anar al davant d'un projecte com aquest. I, de fet, jo no ho havia triat ni havia trobat.
El que em semblava injust és que ara es desqualifiqués el model de diccionari, que havia estat una decisió col·lectiva i jo diria que meditada, i no hi hagués reacció institucional. Els mitjans de comunicació, no dic tampoc pas que de mala fe, havien contribuït a personalitzar el tema. Quan la meva cara, que era totalment anònima, va sortir per primera vegada a les pàgines de La Vanguardia, i no explico per què vaig haver d'acceptar una primera entrevista, suposo que va cridar l'atenció a una cara nova, d'una dona, mitjanament gran i amb un discurs contundent. Els devia semblar una novetat i em van començar a ploure entrevistes, no me'n vaig adonar, que em feien més mal que bé. Frases periodístiques sense fonament i tan hiperbòliques com l'hereva de Fabra poden arribar a fer molt mal. Em van arribar anònims, fins i tot a la bústia de casa. Circulava un libel, també anònim, després ja vaig saber d'on procedia, però circulava un libel també anònim, fent befa de la meva persona i de la d'altres membres lligats al diccionari, el doctor Badia i en Joaquim Rafel, ens deien les tres garces, i posant en dubte la meva capacitat. Recordo uns versos que anaven repetint una tornada que deia: tots sabem que la Cabré és filòleg, sí que, masculí, tots sabem que la Cabré és filòleg d'Estraler. En fi, que tot allò va fer molt de mal, almenys a mi. I no m'estranya que pogués dir, si és que ho vaig dir, com diu Francesc Esteve en un article als marges del 2010, en què revisa la segona edició, que diu que vaig dir, és possible, que l'article era un atac a l'IEC i a la llengua. Jo penso, sí que penso, que va fer trontollar la confiança institucional, és a dir, la confiança que els ciutadans podien tenir en la institució de l'IEC i en aquest cas a la llengua, perquè va crear més desconcert. No sé si ho vaig dir, però podia ser. Però ja em direu, si no hi ha intenció en un fragment en què després de tants anys, el 2010, es parla de l'article dels marges anteriors posant termes tan qualificatius com un immens... el treball fou saludat com un immens esforç analític. Era un esforç. Per Joan Ferrer, filòleg i col·laborador de Joan Coromines, element que reforça. I per un altre reconegut lingüista, ho sento, Jaume, que el presentava com una lliçó de lexicografia. I en canvi l'Institut va reaccionar dient que era un conjunto, dit a través de periodistes, una activitat más de un conjunto de acciones de caràcter intoxicador i de amenaces. Per la seva banda, la responsable directa de l'elaboració de l'obra declarà que atacar el diccionari amb els termes en què s'ha fet és atacar l'IEC i de retop fer un mal servei a la llengua catalana. Amb matisos encara continuaria dient alguna cosa d'aquestes, però ara ha passat molt temps. Jo puc comprendre també la sensació de decepció que mostra Francesc Esteve, perquè els altres autors de l'article ja no tornen, Lluís Marquet va morir, però els altres no tornen a escriure, no van fer l'anàlisi del diccionari segona edició, es mostra decebut de les respostes de l'IEC. Diu, i ell deia, potser els encegava la decepció d'una obra que es descobria mal feta, malgrat haver-la presentat com la pedra angular de la lexicografia catalana i com la superació d'un suposat buit existent després del diccionari Fabra publicat el 32. Doncs sí, hi era, continuo dient-ho. I diu, s'ha d'agafar pel costat constructiu, perquè es va fer pel costat constructiu, perquè suggeríem correccions. I és clar, la decepció ve quan a la segona edició, a la segona edició del DIEC es diu que sortosament, i felicitem l'Institut, perquè ha admès finalment la gran majoria dels errors de criteri que nosaltres havíem assenyalat. Errors de criteri i deficiències tècniques de la primera edició del diccionari, tal com havíem assenyalat en l'aproximació i en altres treballs. Déu-n'hi-do. El reconeixement, diu, no ha estat franc i directe. L'IEC
ha seguit moltes de les nostres propostes d'esmenes, però, per desgràcia, no les ha sabut aplicar sempre satisfactòriament. Només ha reeixit del tot en els aspectes que són mecànics. Les modificacions s'han saldat, i ara sóc a la segona edició, amb un mig fracàs en el millor dels casos. I per acabar, el punt més preocupant, continuen sent paraules, la renúncia del DIEC, també en la segona edició, a ser el diccionari general més exhaustiu i de més qualitat de la llengua catalana, aquell que recull la generalitat del lèxic comú i que orienta els usuaris d'ús. El diccionari general més exhaustiu i de més qualitat de la llengua catalana. I es feliciten si han pogut contribuir en això. I diu, tal com pulcrament, i és pulcrament realment, conclou el filòleg Jaume Corbera en presentar Diccionari Normativa i Llengua Estàndard, recull d'aquestes aportacions, expressem de bell nou el propòsit de servei de col·laboració. Amb aquest objectiu hauria d'acollir-ho la secció filològica. Jo sobren comentaris, però no insistiré més en aquesta polèmica que en aquell moment va doldre profundament perquè no acabava d'entendre el que havia passat ni coneixia els flancs d'on venia, però puc dir que en algunes ments encara dura, perquè aquest mateix mes de gener, és sorpresa, quan algú em va dir que el meu nom havia estat proposat per un premi, un comentari a Facebook advertia, suposo que per fer tirar enrere els insensats que haurien pogut votar-me, que jo era l'autora del nyap del diccionari. Amb els anys t'adones que no es pot controlar la percepció, que cal curar-te en salut, si no tens un comportament molt secundari. També t'adones que quan hom parteix d'una idea prèvia no valen les lectures que podrien donar sentit a les decisions. Dir que es vol cooperar des de l'agressió costa una mica de creure. Tot i així vaig començar a planificar la segona edició del diccionari, planificar-ho no dur-la a terme, no dur-la a terme. Ara, arran d'aquest fet, haig de dir que vaig perdre les ganes de treballar de forma deslliurada, tranquil·la i entregada dins de la secció i vaig considerar que ho havia de deixar durant una època. Vaig pagar car no haver posat cap obstacle ni reserva al treball que vaig creure que l'IEC ens demanava de fer. No haver entès les coses, i no parlo de les coses de feina més complexes, no, i no haver entès que les coses, no parlo de la feina, eren més complexes que no creia. No coneixia, llegeixo la frase, com podia ser de refinada la perversitat d'unes elits de les quals mai no havia format part ni ho pretenia. Algunes publicacions i tanco l'etapa. Del 62 al 90, del 92 al 96 vaig continuar escrivint en cooperació amb persones de les oficines lexicogràfiques, articles sobre el diccionari, i vaig tancar aquesta etapa de dedicació preferent a la lexicografia amb l'edició d'un volum de Capllletra publicat a València l'any 1995 sobre la lexicografia catalana. Amb aquesta publicació vaig tancar, com deia, la meva dedicació preferent a la lexicografia. Preferent no vol dir que l'abandonés completament, perquè hi he escrit altres articles, sobretot de la relació entre la terminologia i els diccionaris i els diccionaris. Des de ja fa uns quants anys, quan a la secció filològica es va decidir posar fil a l'agulla per iniciar el disseny del que serà el nou diccionari de l'Institut, encara sense nom, torno a repetir-ho. Per què? Perquè fins i tot en la primera edició es va acusar el nom del diccionari. Com a membre de la Comissió de Lexicogràfica, torno a contribuir amb gust i amb ganes a la reflexió sobre lexicografia, i més concretament sobre el nou diccionari. Quin model de llengua ha de reflectir? Com cal presentar la variació geolectal, la variació funcional, etc. Són documents ja aprovats per la secció filològica i que mantenen el model de llengua propi de l'IEC i present en el DIEC, una llengua composicional i polimòrfica. Quant a les entrades, encara estan en discussió els criteris definitius que es faran servir, però el que podem dir és que la selecció partirà no d'un diccionari previ, sinó dels materials del corpus textual de la llengua catalana ara en curs d'actualització.
Amb aquest projecte, doncs, es tancarà una etapa lexicogràfica marcada pel Diccionari General de la Llengua Catalana i se n'obrirà una de nova sobre bases diferents. I per acabar, si haig de fer algun balanç sobre què he pogut aportar jo en la lexicografia en general i no en la lexicografia catalana, que per l'article dels marges no he aportat res, però en la lexicografia general ha estat bàsicament el fet de, a través de la formació, encomanar, transmetre un model metodològic, una metodologia, de com encarar-se a l'elaboració d'un diccionari i com progressar d'una forma sistemàtica fins al final. I alguns dels projectes de les tesis que s'han realitzat sota la meva direcció o sobre la direcció d'altres, i d'altres projectets de diccionaris més petits, han mostrat que és una metodologia adequada. Fora d'això, tot ho he après dels altres. És estat l'experiència el que m'ha fet treballar amb gust per a la llengua catalana en l'elaboració d'un diccionari que jo penso que l'havíem de tenir i que gràcies a tenir-lo en un moment determinat, amb totes les seves mancances en aquell moment, alerta, però amb totes les reserves que hi havia també en aquell moment, i equivocacions, i precipitació, i temps, com he explicat, encara ara penso que va fer avançar els treballs i facilitar els treballs del que després van portar a la segona edició, el Diec 2, de la qual encara anem, a la qual encara anem fent retocs i anem actualitzant periòdicament i, per tant, constitueix la base del nostre treball dintre de la secció filològica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Teresa, per aquesta lliçó magistral. Jo crec que, encara que tu no vols que es digui que és lliçó magistral, jo crec que és lliçó magistral. I, a més, crec que, bé, a mi personalment m'ha agradat molt. Crec que de vegades ens perdem molt justament en la teorització i interessa molt la part interna, no? Amb un rigor enorme també de reflexió com la que hem assistit avui i també, no sé, jo estic molt emocionada de formar part d'aquest acte, a més en aquest dia tan especial del teu aniversari i de participar d'això, no? Que de vegades tinc aquesta sensació que el que passa a la història és una visió superficial de la, o no ajustada de la realitat i crec que és molt bo que quede constància també amb aquesta distància que dona el temps, no? De les coses que han passat i com han passat, etc. Nosaltres continuarem ara amb la taula rodona que també li hem volgut donar aquest to personal, reflexió, no? Per això m'acompanyen avui en Joan Martí Castell, després els aniré presentant en el moment abans de la seva intervenció, el doctor Martí Castell, la doctora Miren Azcárate i el doctor Manuel González, per a parlar justament sobre al voltant d'aquest tema norma i diccionari i també per a parlar de la relació que aquestes tres importantíssimes persones, com molts coneixeu i altres que no sabreu a continuació, que han tingut amb la Teresa Cabré i també perquè ens facin 5 cèntims sobre com veuen aquesta dialèctica entre la norma i els diccionaris en el cas del català, del basc i del gallec. I també, bé, avance que tindrem una salutació breu de José Antonio Pascual, que no ha pogut venir, el vam convidar també, perquè volíem tenir la participació de les diferents llengües de l'Estat, però havia d'estar a Valladolid, però enviarà una breu salutació al final de les intervencions. Per tant, sense allargar-me més, començarem ara amb les intervencions dels ponents de la taula i després, si tenim una mica de temps, doncs podem fer una mica de comentari o de col·loqui al voltant d'aquest tema. Bé, en primer lloc, té la paraula Joan Martí Castell, que, com sabeu, és catedràtic emèrit de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, de la qual va ser el primer rector. Es va doctorar en Filologia Romànica per la Universitat de Barcelona i en Lingua i Literatura Estrangera per la Universitat de la Sapienza a Roma.
Com a investigadora ha treballat en els àmbits de la lingüística diacrònica, la història social de la llengua, la sociolingüística i la lexicografia. En concret, ha fet aportacions essencials per al coneixement de la llengua catalana en els períodes de formació i medieval, especialment la llengua de Ramon Llull, i també ha fet importants aportacions científiques i molt singulars sobre el procés de normalització lingüística i sobre política lingüística. Entre els seus llibres podem destacar El català medieval, la llengua de Ramon Llull, Gramàtica històrica, problemes i mètodes, L'ús de la llengua catalana, Estudi lingüístic dels usatges de Barcelona o Aportacions a l'estudi de la filologia i la lingüística catalana, entre molts altres llibres i articles. Entre els treballs lexicogràfics podem esmentar el Diccionari de locucions i frases fetes i el Diccionari d'homònims i parònims realitzats en col·laboració amb Joana Raspall. Com a president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, ha impulsat i promogut projectes de recerca de gran envergadura com l'Atles del domini lingüístic català, l'estudi del vocabulari medieval de Faraudo, el Diccionari de Italianismes de la Llengua Catalana, el Diccionari del Català Contemporani, la consolidació del corpus textual informatitzat de la llengua catalana o l'Observatori de Neologia, el CRUSCAT, etc. Així mateix, ha participat i participa de manera activa i decisiva en els treballs de normativització lèxica i gramatical i, com ja s'ha dit, des del 2015 és president de la Comissió de Lexicografia de la Secció Filològica. Ha tingut molts càrrecs, seria pràcticament, bé, es faria llarguíssim esmentar tots els càrrecs que ha tingut i els organismes en els quals ha participat. Només n'esmentaré uns quants. Fou membre fundador del Grup Català de Sociolingüística, president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, és membre del Consell del Centre d'Etiu Català de la Universitat de París Sorbona, de la Comissió Permanent del Consell Social de la Llengua Catalana i del Consell Social de la Llengua de Signes Catalana de la Generalitat de Catalunya. Ha estat nomenat membre d'honor d'Euskaltzaindia i forma part del Consell Científic de moltíssimes revistes com Treballs de Sociolingüística, Estudis Romànics i també ho ha estat de Llengua i Literatura, Cadernos de Fraseologia Galega, Euskera, Terminalia, etc. etc. Per tant, és una persona molt autoritzada, evidentment, per parlar en aquesta taula rodona i, a més, ha tingut una trajectòria, com ell mateix crec que explicarà breument, comuna amb la Teresa i ens pot donar una idea molt important d'aquesta relació entre norma i diccionari des de diferents punts de vista. Bé, no m'allargue més i dono la paraula al doctor Martí Castell. Moltes gràcies per estar en aquest moment. A tots he d'agrair la presència per l'esforç que ha significat per a tots venir, però crec que és un esforç que fan amb molt de gust per l'afecte que tenen a la Teresa. Moltes gràcies, doctora Cuenca. La meva intervenció serà sobre qüestions molt banals i sobre afirmacions que he tingut ocasió de fer en d'altres ocasions i, per tant, algú de vostès, o molts, o tots, les hauran sentides. No tindrà res a veure amb la lliçó magistral. Jo voldria dir lliçó magistral i moral de la doctora Cabré. Lliçó per la qual la felicito, Teresa, per molts anys i per molts anys per l'aniversari. Bé, faré una mica alguna reflexió sobre què és l'Institut com a acadèmia en relació amb el diccionari i sobre aspectes que potser són poc coneguts o no són prou interpretats, o de vegades penso que fins i tot potser no es volen interpretar, que, al meu entendre, poden fer variar, almenys en alguns aspectes essencials, la idea de l'Institut d'Estudis Catalans. La funció d'acadèmia de la llengua catalana, en aquest sentit, per tant, al meu entendre, ha estat mal interpretada i mal difosa. D'una banda, s'ha insistit en una qüestió certa, sens dubte, que és que en la confecció de la normativa, en general, no solament lèxica, Pompeu Fabra va partir d'un principi que l'Institut
ha continuat aplicant, que és el de la composició. Ja ho ha dit la doctora Cabré, la perceptiva fonètica, fonològica, morfològica, sintàctica i lèxica s'han construït a partir de la consideració de la varietat diatòpica. I, per tant, els dialectes hi han tingut i tenen cabuda, encara que, com s'esdevé d'altra banda en totes les llengües de cultura que han recorregut aquest criteri, que no és l'únic, ni és necessàriament el que s'ha d'aplicar, de vegades convé un altre sistema unitari i no composicional, depèn del tipus de llengua de què es tracti, dic, com s'esdevé en totes les llengües de cultura que han aplicat el criteri composicional, òbviament alguns dialectes han tingut, per raons diverses, també universalment coincidents, una rellevància superior que no pas d'altres. En el nostre cas, concretament, es diu sempre el català central. Jo em permeto dir el català central i el valencià. Enfront del nord-occidental, del fregatí, del balear i de l'algarès. I fixin-se que ja he dit, em permeto dir el central i el valencià com a dos dialectes principals en aquesta aplicació del mètode composicional. No és un lapsus. El valencià, des dels anys 30 del segle passat fins als nostres dies, ha avançat de manera espectacular en la composició de la normativa catalana. Això s'accepta, mètode composicional. En canvi, i aquí vull avançar una idea que jo no l'he sentida mai, no és una gran idea, però jo no l'he sentida mai. Es diu que la llengua catalana, pel que fa a l'autoritat acadèmica, és monocèntrica. És monocèntrica. Doncs jo dic que no. I explico els motius. Primer de tot, no es pot ignorar que els estatuts de l'Institut, en el procés de selecció dels membres de les 5 seccions, obliguen que es consideri com a condició principal la representació territorial. I he de dir que la secció filològica, per raons òbvies, que fa la normativa de la llengua, és la que ha tingut i la que té més cura del compliment d'aquest deure estatutari. De manera que totes les parcel·les de la varietat diatòpica hi tenen algun representant. I no excloc ni la Franja de Ponent, ni la Catalunya del Nord, ni l'estat d'Andorra, ni l'Alguer. Per a decidir res que afecta a tal o tal altra variació, sentim a la secció filològica preferentment, és clar, l'opinió dels qui formen part dels dialectes corresponents. L'Institut va molt més enllà. En ortografia, fonètica, fonologia, morfologia, sintaxi, lèxic, sempre que es volen abordar qüestions importants per a un projecte important de normativa, se serveix sistemàticament de l'assessoria externa. Una assessoria externa àmplia, gramàtics, correctors, professors, treballadors de mitjans de comunicació, etc., de posicions i opinions metodològiques molt distintes i també de procedència geogràfica diversa. Més enllà d'aquests procediments de treball, i ara surto de manera més clara fora de l'àmbit del que podria pensar-se que és solament Barcelona, l'Institut compta amb un conveni de col·laboració amb l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que, com saben vostès, acull totes les universitats del País Valencià, no sé si la Miguel Hernández també, però en qualsevol cas València, Alacant i Jaume I. Té una delegació a Castelló, té una delegació a Alacant, una delegació a les Terres de Ponent, en seu a la Universitat de Lleida, una delegació a Palma i, a més, en el cas de les Balears, reconeix formalment l'Institut, la Universitat de les Illes Balears, la capacitat de sancionar solucions preceptives per a la llengua catalana en el seu conjunt, té una delegació a Perpinyà, en seu també a la Universitat de Perpinyà,
Per a la redacció de la segona edició del DIEC, la secció va comptar amb una llarga llista de formes andorranes revisades tècnicament per la Direcció de Política Lingüística de l'Estat d'Andorra, que fou aquesta llista àmpliament acceptada i introduïda en el diccionari oficial, en la segona edició, tot i que no sé per què els mitjans de comunicació es feren més aviat eco de les poquíssimes que es consideraran que havien de ser objecte d'un estudi més aprofundit per a decidir si havien de constar o no en el DIEC. Parlaré de xifres concretes. Van fer des de l'Estat d'Andorra 59 propostes per entrar al diccionari. En vam acceptar 42. I les altres no les vam rebutjar. Les altres van quedar per a un estudi ulterior més aprofundit. Aleshores dic, un institut com l'IEC, que funciona, com acabo de dir, en un domini lingüístic de l'amplitud del nostre, dels països catalans, es pot definir sense engany com a monocèntric? Per tant, la meva proposta és que comencem a reflexionar sobre això, jo tinc la posició presa, com em sembla que s'ha notat, i comencem a definir-lo, potser matisant el que fins ara era clarament el terme monocèntric. Construir la preceptiva implica triar i la selecció significa sacrificar moltes solucions que se sacrifiquen en la normativa escrita negre sobre el blanc, però mai, si són pròpies, no deixen de ser completament vàlides en l'ús viu de la llengua. També això, aquesta segona part, s'acostuma sempre a deixar de banda, es talla. Hauríem d'entendre que la inclusió de dialectalismes en el diccionari normatiu s'hauria de fer bàsicament d'un sol cop. I després no hauria de canviar-se pràcticament res si no és al cap de llargs períodes de temps. Ho dic perquè avui, diferentment al període de Fabra, tenim ja el coneixement de la realitat estructural de la variació diatòpica en tots els nivells, fonètica, morfologia, etc., etc., perfectament delimitada i estudiada. Per tant, en una sola ocasió en què el diccionari es proposi de fer la incorporació de la variació, ja n'hi ha prou. Evidentment que sempre queda la possibilitat de rectificar, d'augmentar perquè s'oblidava no sé què, de treure perquè es considerava no sé què altre, etc. Però fonamentalment hauria de ser així. Un diccionari i una gramàtica normatius han d'estar ben construïts i això vol dir que, efectivament, els parlants de la llengua de què es tracti s'hi sentin identificats, però un cop això s'ha donat, i crec que en el cas de la llengua catalana s'ha donat, el que no és possible, em penso, és concebre la gramàtica i el diccionari normatius com la gramàtica i el diccionari dels dialectes de la llengua. Perquè si fem això, tornem a l'estadi en què Pompeu Fabra considerava que el català fragmentat no tenia la categoria de llengua nacional i, per tant, havia de refer-se a partir justament d'aquesta dispersió absolutament anàrquica i absolutament no controlada. Els criteris de tradició, de popularitat, d'extensió territorial, de valor simbòlic, genuí, de formes, han de ser aplicats amb rigor, però insisteixo, d'un cop, d'una vegada, i després matisar el que calgui o fer canvis en terminis cronològics relativament llargs. Vivim en la societat que hem anomenat de la informació, la qual cosa ens obliga a incrementar la demanda de terminologia científica i també de neologismes entesos com a formes noves de la llengua comuna. Separo la terminologia de neologismes en aquest sentit. Cada cop s'ha anat difuminant més la separació entre llengua general i llengua d'especialitat, perquè hi ha més informació. I el cabal del lèxic comú
un cop fixat, passa una mica com els dialectes i la variació diatòpica. Requereix, en el fons, molt pocs canvis, torno a dir, si no parlem de trams cronològics molt llargs. En definitiva, allò que afectarà més directament la normativa serà la consideració de la terminologia i els neologismes, en la diferenciació que he fet abans entre una i els altres. Si una llengua ha de poder usar-se amb normalitat en tots els espais de l'activitat social, és imprescindible un acoblament sòlid dels llenguatges d'especialitat i la llengua comuna i posar especial atenció a la necessitat de neologismes que es van creant contínuament a partir d'aquesta allau d'informació que ara ja ens arriba de tot el món, i per tant ja no solament neologismes que es creen des d'aquí, sinó neologismes de la mundialització. En l'elaboració de la segona edició del DIEC, pensin que l'ampliació notable i ponderada de la terminologia en concretament ha estat una de les labors més intensa i més complexa. El treball de seguir la normativització tant de la gramàtica com del lèxic ha de ser permanent. Mai no es pot donar, efectivament, per tancada i per definitiva. Ara bé, en el cas dels diccionaris, és imprescindible partir d'aquest gruix de formes, que és un gruix sòlid i suficient, que ha de ser la base referencial respectada per tothom, sobre la qual treballar i fer-hi modificacions quan es caigui. Sortosament, el canemàs el tenim. De fet, Fabra ja tenia present que calia fer un altre diccionari més ampli, el que en diem diccionari d'ús, on ben destriadament s'hi poden introduir no solament les formes genuïnes totes, sinó adequadament marcades les no genuïnes. Fabra va entendre que llavors no era el moment. Ara l'és, i la doctora Cabrera ha fet referència, i en aquest compromís està ara la secció filològica. Però també, respecte a això, deixin-me dir una cosa. Quan es tingui aquest nou estri d'un diccionari d'ús, com és el cas, per exemple, un estri com, no és un diccionari d'ús, un estri com el diccionari Alcover-Moll, serà útil fonamentalment als estudiosos i als professionals de la llengua. Per tant, pel que respecta a la normativa que ens ha de preocupar com a solució per la societat catalanoparlant i els que volen aprendre la llengua catalana que venen de fora, aquest diccionari d'ús serà, si de cas, una cosa interessant de consultar, divertida de veure, notable per adonar-se de la riquesa de les formes que s'arriben a dir, etc, etc. I, en canvi, considero que s'està insistint molt que necessitem un diccionari d'ús, entès d'aquesta manera que els deia. El grau de modernitat d'una llengua, malgrat el que diguin molts mitjans qualificats, no és directament proporcional al nombre de transformacions i ampliacions en la normativa, sinó que es mesura per la capacitat col·lectiva compartida de saber mantenir-hi les característiques que la diferencien de totes les altres i alhora adaptar-la constantment a les necessitats emergents. Això és evident. El capteniment de reclamar la legitimitat gramatical i lèxica de tot allò que se sent a dir o que es llegeix, encara que sigui amb una altíssima freqüència, duria a la fragmentació i a la dissolució. Cap llengua no varia la preceptiva a partir ni exclusivament ni prioritàriament de la regla de la popularitat, allò que es diu més, allò que se sent a dir més, etc. I nosaltres sembla que ens entestem bastant en aquest criteri. La permissibilitat sense límits o amb pocs límits acostuma a ser un enemic dolent per a les llengües, però especialment dolent per a aquelles que estan ja amenaçades per un fenomen de subordinació
respecte d'altres de més poderoses. Estar atents als neologismes obliga alhora a tenir present que sovint són efímers. Sovint, no sempre. Sovint són efímers, són injustificats, fins i tot de vegades no pertinents, aleshores sempre. I, doncs, en plantejar-se en la incorporació a la normativa, cal que, si s'interfereixen de manera innecessària la genuïnitat i la fesomia de la llengua catalana, tinguem molt de compte d'introduir-los o bé d'acceptar-los. Perquè, en primer lloc, atemptem contra aquesta genuïnitat i, en segon lloc, és possible que ho fem per formes que després passin de moda, entre cometes. En el món actual, la informació genera una quantitat gegantina de productes lingüístics. En les respostes lexicogràfiques d'un context així, cal saber harmonitzar la tradició i el futur. Cal una reflexió profunda entorn d'allò que hem de canviar, d'allò que ha de quedar, que ha de romandre, i d'allò que cal introduir de nou, modificar, no tocar-ho, encara que pugui semblar obsolet i antic, perquè pot representar un aspecte essencial de la història del pensament català, i d'allò que cal introduir de bell nou. Caure en la que sovint és demagògia d'una tolerància excessiva condueix a desdibuixar l'essència de la llengua. Els objectius de posar atenció a l'ús real general, del respecte a la genuïnitat, de la valoració i inclusió de la diversitat dialectal i de la informació que proporcionen els nostres clàssics literaris i del pensament, ja han estat, em penso, bàsicament assolits. No es pot pretendre d'estar contínuament canviant, obrint el ventall i aplicant criteris nous. Cal solament vigilar què és el que puntualment convé que es modifiqui. Res més que no és pas poc. Les llengües són vives, certament, però les principals transformacions que s'hi produeixen són observables més aviat a llarg termini. L'autoritat lingüística ha d'estar alerta respecte als canvis, però no obsessionar-se'n, com sovint els parlants comprensiblement voldrien. Cal esperar, abans que no se sancioni un ús que s'estén, sempre que sigui un ús genuí. Hi ha altres aspectes en què ara no puc entrar, com és, per exemple, el de la ideologia com a qüestió també important a tenir en compte en el diccionari normatiu i el fenomen mateix de la mundialització que m'he referit, que ha portat justament en relació amb la ideologia a l'obligació de ser molt més acurats a l'hora de fer determinades definicions, de fer determinats canvis, per exemple, en l'àmbit de les religions, per exemple, en l'àmbit de segons quins valors. Aquests són els aspectes, al meu entendre, que més s'han de vigilar en la confecció dels diccionaris. Que les definicions siguin correctes, que les definicions siguin completes, que les definicions siguin precises. A mi m'ha agradat de l'exposició de la doctora Cabré, m'ha agradat tot, però ha fet poquíssima referència a la normativa. Ha parlat de diccionaris. I el diccionari d'una llengua és el diccionari d'una llengua. I la llengua és la llengua que és. I em sembla que hi ha dedicat 2 minuts per parlar de norma i encara no hi ha entrat d'una manera, jo diria que no gaire, sinó gens directa. El diccionari s'ha de preocupar, per exemple, que ara surt una gramàtica, aviat. El diccionari ha d'anar de bracet, ha d'anar braç a braç amb la gramàtica. Això és una gran feinada. No tant perquè hi hagi d'incloure conceptes d'especialitat lingüística, gramatical, en el diccionari, que també,
alguns els haurà d'incloure, però no tots, sinó perquè, és clar, en la sintaxi la gramàtica estableix una normativa d'ús i el diccionari redacta. Redacta definicions i posa exemples. Aquests són els aspectes que, al meu entendre, ens haurien de preocupar més. Vull acabar, perquè em sembla que m'estic passant molt del temps, però vull acabar fent-los notar, no s'ho prenguin malament, però vull fer-los notar que en aquest llibre que els recomano que consultin, que es diu Novetats del diccionari, com a subtítol, Diccionari de la Llengua Catalana, segona edició. Això es va editar a l'Institut d'Estudis Catalans, com s'havia fet amb la primera edició respecte al Fabra, el 2008. Aquí trobaran exactament 321 pàgines, 321, de llista de novetats. 321, sense comentaris, o sigui, 321 de llista de novetats. Novetats que es refereixen exactament a edició d'articles, supressió d'articles, modificacions en les representacions de les entrades, modificacions en la categoria gramatical, edició de subentrades, supressió de subentrades, modificació, etcètera, etcètera. Hi ha 6.234 més exemples respecte a la primera edició. Hi ha 2.431 d'entrades més que la primera edició. De subentrades, 1.625. Encara que comptem que han passat 12 anys, jo he fet els càlculs i em surten gairebé a una entrada per dia. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Martí, per aquestes reflexions sobre la normativa i els nostres diccionaris i el que s'ha fet moltíssim i molt bé, i el que queda per fer, que és molt, també. Bé, a continuació té la paraula Miren Azcárate, és llicenciada en Filosofia i Lletres, especialitat de Filologia Romànica per la Universitat de Deusto, doctora per la Universitat del País Basc, amb una tesi sobre les paraules compostes en euskera. És catedràtic de Filologia Basca de la Universitat del País Basc. Treballa en diferents àmbits d'investigació, morfologia, lexicologia, lexicografia, terminologia i tot això també en relació amb la política lingüística i la planificació. Va posar en marxa i va coordinar un màster en polítiques lingüístiques i planificació a la Universitat Nacional Sant Antoni Abat de Cusco, al Perú. Fou membre corresponent des del 1983 d'Euskal Saendia fins al 92, en el qual va esdevenir membre numerari. És membre de la Comissió de Gramàtica, va dirigir la Comissió de Lexicologia i també la del Diccionari Unificat. Va ser consellera de Cultura i portaveu del Govern Basc i actualment és regidora delegada d'Euskera, Cultura, Educació i de la Capitalitat Cultural en l'Ajuntament de Donòstia. I bé, ens parlarà doncs de la seva relació també amb la Teresa, de tot el que han fet conjuntament i també d'aquesta relació de la normativa i els diccionaris en el cas de l'euskera. Gràcies. Eskerrik asko, moltes gràcies. I en primer lugar, muchísimas gracias por haberme invitado y darme la oportunidad de participar en esta mesa redonda. Eta Teresa, batez ere zorionak urte askuan, per molts anys. La verdad es que mientras le escuchaba a Teresa, estaba haciendo una especie de vuelta atrás, de viaje en el tiempo, como muy rápido. Y también mientras estuve preparando mi intervención aquí, de todas las áreas en las que he ido coincidiendo con Teresa y compartiendo en terminología, cuando vinimos aquí a visitar el Servei de Lengua de la Universidad de Barcelona, cuando en la Universidad del País Vasco
estábamos buscando ejemplos que nos pudiesen servir para poner en marcha el Instituto de Euskera. En todo el trabajo de morfología y lexicología, no solamente ella en el área, digamos, de más unida al Instituto de Estudios Catalans y yo a Euskaltzaindia, sino también desde el punto de vista de la investigación, de proyectos de investigación que hemos compartido hoy también con Mercé sobre morfología, sobre palabras compuestas, sobre sufijos. Y una relación que yo creo que empezaría como a finales de los 80, fue muy intensa durante los 90 y ha continuado durante el 2000. Teresa ha sido una persona clave en la relación del País Vasco para los que intentábamos empezar allí, para los que después caminamos por distintas sendas, y ha sido también una persona y sigue siendo una persona muy querida y una persona que nos visita regularmente y siempre nos demuestra que tiene muchas cosas que enseñarnos. Es una persona habitual en las jornadas de terminología que organiza el Instituto de Euskera, ha participado ya en varias ocasiones y espero que continúe haciéndolo. Yo, al hilo de lo que es el tema de esta mesa de redonda, norma y diccionario, sí voy a hablar de norma, pero quizá en unos términos o con un final que quizá les pueda sorprender, espero no escandalizar. Y sobre todo me voy a centrar dentro de esas distintos ámbitos que he ido tocando a lo largo de mi vida profesional. Reconozco, y en eso coincido con Teresa, en que a mí los trabajos teóricos, ella ha dicho que partía de la lingüística general, yo he estado siempre más apegada al mundo de la filología vasca y cuando he entrado en el mundo de la lingüística general y sobre todo en el mundo de la morfología derivacional, no lo he hecho por sí, porque me lo he pasado bien y he aprendido y creo que algunas cosas hemos hecho, pero sobre todo con el interés y con el acicate de intentar encontrar respuestas válidas para ver qué nos estaba pasando en euskera. A continuación intentaré explicar por qué. Intentando encontrar una respuesta válida desde la teoría a los usos correctos e incorrectos de determinados sufijos, es decir, pensando siempre en la unificación, en la norma de la lengua. Por tanto, en un trabajo siempre que ha tenido en primera línea o en segunda línea, pero siempre en mente el trabajo que tenía que hacer desde Euskaltzaindia, desde la Academia de la Lengua. Euskaltzaindia, lo mismo que el Instituto, como nos ha dicho el doctor Joan Martí, ha contado y sigue contando con representantes de los distintos territorios del euskera con una preocupación para que estuviesen representados todos los dialectos. Dialectos que continúan vivos en determinados territorios. En Álava ya no hay dialecto, se está recuperando el euskera, pero ya no hay dialecto. En Navarra hay un dialecto que se sigue manteniendo y en las tres provincias del norte sigue habiendo dialectos vivos. Por tanto, los académicos, cuando son elegidos un cupo por lo menos en función de este criterio territorial, porque se supone que representan el euskera de ese determinado territorio. Por otra parte, Euskaltzaindia es una de las pocas instituciones que aglutina ese sentido del País Vasco de los siete territorios. Tiene su sede en Bilbao, pero luego tiene oficinas en todas las capitales y también en Iparralde, en Baiona, con lo cual, y hace las sesiones plenarias, las va rotando de manera que se asegure la presencia en los siete territorios o por lo menos en el país vasco-francés, en el norte, en Navarra y en los otros tres territorios. Hay una diferencia fundamental cuando hablamos de norma y diccionario
entre la realidad de la que nos ha hablado Teresa y la realidad del País Vasco. Nosotros nunca hemos contado un referente como ha podido ser Fabra en el caso del catalán. Por distintas razones, el euskera, que tuvo una tradición literaria dialectal, pero muy armónica, digamos, hasta fines del siglo XIX, sufre una interrupción brusca con todo el movimiento purista que surge unido a la aparición del Partido Nacionalista Vasco, que trajo consigo unos criterios léxicos y lexicográficos muy determinados. Y eso marcó que el diccionario de Azcue de 1905-1906 sí ha tenido su influencia, ha tenido su valor, pero nunca ha sido referente para todos los territorios del euskera. En el norte ha sido el diccionario de Lande de los años 40. Y, por tanto, seguíamos sin tener una obra lexicográfica, ya sé que neutra no puede ser, pero menos contaminada por diferentes prejuicios puristas, digamos, de lo que suponía la obra de Azcue. Y llegamos al punto de el euskera comienza su trabajo de unificación o de estandarización en 1968 y todo lo que se ha hecho ha sido a partir de entonces. En la década de los 70 hubo que abordar la unificación de la morfología. Nosotros tenemos un sistema verbal, sobre todo un sistema auxiliar con notables diferencias, por lo menos cuatro formas auxiliares para decir simplemente yo te he dado un libro, ese auxiliar que recoge yo, te y un objeto tercera singular o plural, había formas muy diferentes. El compromiso no era posible, por tanto había que adoptar una serie de criterios y ver si aquello funcionaba, era aceptado en la sociedad, y esas fueron las tareas, la unificación morfológica fundamentalmente durante los 70. Tuvimos la gran suerte de tener a Koldo Mitxelena, que fue el que capitaneó todo aquello con una gran autoridad y una gran sabiduría, y esa, como no se la podía negar, al final terminó convenciendo a la gente, y abordamos los criterios de cómo había que adoptar los préstamos a comienzos de los 80, se formó la Comisión de Lexicología, que se dedicó fundamentalmente al estudio de las palabras compuestas, que es un recurso muy, muy productivo en euskera y con mucha capacidad para generar nuevos términos. A eso nos dedicamos desde 1986-87 hasta el 90, y en 1990 es cuando se aborda la unificación del diccionario, con esa idea de que necesitamos un diccionario que al principio no fue sino una relación de términos que marcaban qué forma tenía que tener una entrada léxica. Normalmente nunca se hablaba de acepciones, simplemente se marcaba qué forma tenía que tener la entrada, la categoría gramatical y quizá algún ejemplo para especificar mejor el uso. ¿Y qué era lo que había que hacer? Ver cuál era el acervo léxico común, qué palabras dialectales podían entrar, con qué marca de dialecto o no dialecto tenían que entrar, cuáles eran las palabras que sí había que recoger, pero había que recoger marcando que eran palabras familiares, vulgares, coloquiales, y para todo eso tuvimos la gran suerte de que para entonces ya contábamos con el corpus del Diccionario General Vasco. Es decir, que el grueso de lo que se había publicado desde 1545 hasta 1970 estaba recogido en un corpus. Por tanto, en un corpus lematizado que ya nos daba una relación que nos permitía analizar qué autores habían utilizado cada término, qué forma habían utilizado, y se trataba de aplicar una serie de criterios en los que no voy a entrar para ver cómo establecíamos la forma de las entradas. Por tanto, ese diccionario unificado fue un diccionario que se basaba en la literatura, en la tradición literaria. A eso, evidentemente, hemos tenido que ir añadiéndole otras
otras capas, digamos, otra serie de corpus en los que, de manera aleatoria, si se quiere, pero ha tenido que entrar una representación de lo que es la prensa escrita, de lo que son los textos administrativos, de lo que son los textos escolares, los textos universitarios, de forma que podamos tener una visión de cuál es el euskera utilizado hoy en día. ¿Dónde hemos tenido problemas? Hemos tenido problemas a la hora de aceptar los préstamos. Por la situación en la que vivimos, nosotros tenemos una influencia bastante más grande del español, los del norte tienen una influencia del francés. Y como criterio se estableció que para que un préstamo fuese aceptable tenía que ser compartido por el español y por el francés, de forma que nadie tuviese que saber español o tuviese que saber francés para poder entender un determinado término. Como segundo criterio, se estableció que si no había correspondencia, aquella forma entre la influencia del español y la influencia del francés que fuese más internacional, aquella sería la forma establecida. Por ejemplo, en cocodriloa y crocodiloa, adoptamos crocodiloa porque es la forma más internacional. Orquesta y orquestra, terminamos con orquestra porque es la forma más internacional. Como criterio estaba muy bien, con eso trabajamos mientras no hubo excesivos préstamos, pero llegó un momento en que la realidad se hizo patente. Y nos encontramos con que para funcionar hoy en día necesitamos pantalla, teclado, teclatua, Chupetea, Vivero ya, todos son préstamos del español, no funcionan en francés, pero ha habido que introducirlos todos al final en el diccionario normativo. Es decir, que la academia introdujo una serie de criterios y los adoptamos totalmente convencidos. Hemos intentado muchas veces proponer otras, crear palabras compuestas que son genuinas, que pueden entrar bien. Bueno, han entrado, por ejemplo, con mochila, que funciona desde el español, no desde el francés, se propuso bizkarzaku, backpack. Vale, hoy en día miras los corpus que tenemos un corpus de los textos actuales que tiene como 202 millones de palabras de texto y vemos que mochila es dos tercios, bizkarzaku es un tercio. Y lo mismo que eso, nos tenemos que rendir a la evidencia de muchos préstamos a los que hemos dejado de lado o los hemos introducido en una segunda fase, son los que se van imponiendo. Lo mismo nos pasa, por ejemplo, con glaciar y zotzmendi. Y zotzmendi, monte de hielo, que es muy transparente, podría entrar. Sí se utiliza, pero se utiliza como un cuarto y el otro se utiliza tres cuartos. Hoy en día, ¿con qué nos encontramos? Y era la reflexión que quería hacer, con que yo diría que esa fuerza que tuvo la academia al principio de una sociedad que necesitaba un modelo estándar y un modelo unificado y siguió a la academia y adoptó al pie de la letra las normas que dio. Y lo mismo se ha hecho en esa primera etapa del diccionario unificado, una vez que ha visto un poco cuáles son las reglas del juego y cuáles son, bueno, ha entendido que los sufijos que había que corregir estaban corregidos, que ya se habían dado los patrones correctos para la formación de nuevas palabras, la sociedad se ha empoderado. La gente que está trabajando en euskera, que afortunadamente es cada vez más en la universidad, en la administración, en los medios, en los ayuntamientos, en cantidad de sitios, entiende que ya se han hecho mayores de edad. Como decía Teresa, se han hecho grandes. Y hoy nos encontramos con que la tarea que nos queda, o por lo menos es, como lo veo yo desde una de las responsables de la comisión lexicográfica en Euskaltzaindia, que lo que tenemos que hacer es ver qué podemos introducir en las siguientes ediciones del diccionario, qué propuestas neológicas o de préstamos que vamos viendo
podemos considerar que efectivamente no son pasajeros, van a continuar, están bien asentados, tienen una cierta duración en el tiempo, son utilizados por autores de prestigio, pero poco más. Que la sociedad lleva su camino y hoy tengo el convencimiento de que no tendríamos fuerza para imponer, como impusimos, orquestra frente a toda la población del sur que diría y escribiría orquesta, ni tampoco crocodiloa frente a toda una población y toda una gente que funciona en euskera que diría cocodriloa, porque es lo que le viene del español. Y perdiendo quizá la pureza de determinados criterios, viendo la norma, la unificación, los siete territorios del euskera, nos tenemos que rendir a la evidencia de un criterio que en sociolingüística es fundamental: ¿dónde está la vitalidad de la lengua? Y la vitalidad de la lengua está en estos momentos en Guipúzcoa y en Vizcaya, y algo en Navarra. Y a eso es a lo que tiene que responder la academia, seguir lo que la gente va publicando y en base a eso tomar las decisiones de qué va a sancionar o va a dejar de sancionar. Pero, y lo digo con un poquito de miedo, pero con la impresión de que la sociedad, el mundo del euskera va a seguir su camino y mirará quizá qué es lo que dice Euskaltzaindia, pero que desde luego la academia ni la norma, como capacidad de establecer la norma, no tenemos hoy ni de lejos la fuerza que tuvimos ni en los 70, ni en los 80, ni en los 90, ni siquiera hasta 2005 o 2007. Y esa era la reflexión que quería compartir hoy aquí. Eskerrik asko. Eskerrik asko, doctora Azkarate. Moltes gràcies. A continuació té la paraula Manuel González, que és catedràtic de Filologia Romànica de la Universitat de Santiago, on va dirigir durant 21 anys els cursos de Llengua i Cultura Gàlegues per a Estrangeiros i en la qual va ocupar diversos càrrecs acadèmics. És membre de l'Institut de Llengua Galega, acadèmic numerari de la Real Acadèmia Galega, de la qual fou secretari durant 8 anys i en la qual dirigeix actualment els seminaris de lexicografia i terminologia i també els treballs d'actualització del seu diccionari. A més, és director de Termigal, coordinador científic del Centre Ramon Piñeiro per a la investigació en humanitats, president de Punto Gal, l'entitat encarregada de gestionar el domini Punt Gal, i és membre corresponent també de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. En l'àmbit de la dialectologia és coautor de l'Atlas Lingüístico Galego i membre del comitè de redacció del Atlas Lingüístico Humán. En el camp de la lexicografia va dirigir les edicions del diccionari de la Real Acadèmia Galega del 1997 i del 2012. És coautor amb Anton Santamarina del vocabulari ortogràfic de la llengua galega i autor d'un nombre considerable de vocabularis terminològics. Ha dirigit diversos projectes en l'àmbit de les tecnologies de la parla, va participar en la construcció de Cotovia, el primer sintetitzador de veu per a la llengua gallega, i els sintetitzadors de veu de Telefònica i MSD i de la multinacional Loquendo. Va mereixer el Premi de la crítica per la Berca, Diccionario de Verbos Galegos con Voz Sintetizada. En l'àmbit de la sociolingüística ha participat en tots els processos d'elaboració de la norma per a la llengua gallega des de l'any 1976. Ha presidit la comissió encarregada d'elaborar el text de la denominada normativa de consens aprovada per la Reial Acadèmia Galega l'any 2003. Ha dirigit el mapa sociolingüístic de Galícia i va presidir també la comissió tècnica encarregada d'elaborar el plan xeral de normalització lingüística, aprovat per unanimitat pel Parlament gallec al novembre del 2004. Molt bé, té la paraula. Moltes gràcies, Maria Josep. Bueno, és un... Primero, buenas tardes a todos, buenas tardes. Es un placer para mí encontrarme una vez más en
este local de l'Institut d'Estudis Catalans. És sentada en una tribuna en la que he estado ya repetidas veces, sobre todo acompañado de personas a las que valoro íntimamente, como es el caso de Miren, quien conozco desde hace muchos años, desde un famoso congreso de terminología que tuvo lugar en Donosti, no recuerdo ya el año, y Joan, a quien también conozco, sí que recuerdo el año, desde el año 1987, en unas famosas jornadas por ásperas, duras, que fueron en la Universidad de Granada, que llevaban por título algo así como Las lenguas de España 10 años después de la Constitución Española, donde hubo unas disputas realmente feroces, ¿recuerdas? ¿No? Bien, pero me agrada especialmente por estar aquí alrededor de una figura, de la figura de María Teresa Cabré, a una persona que, además de profesarle un profundo reconocimiento científico, también en el plano afectivo valoro profundamente. Quiero felicitarte, María Teresa, por esa lección realmente magistral, realmente académica, a pesar de que tú lo niegues, con que nos has deleitado hace pocos minutos. Me pidieron que tratase de relatar brevemente cuál fue el proceso de conocimiento y la relación con María Teresa. No recuerdo exactamente en qué año. Yo creo que la había visto con anterioridad, pero creo que en el año 93 coincidimos o nos presentaron en, subiendo las escaleras de un restaurante de Santiago. Ella había ido a Santiago a impartir una conferencia, yo creo que era un encuentro de normalización lingüística, creo que organizado por el Consejo de la Cultura Galega, y alguien en la cena, cuando subíamos para cenar, en el rellano de la escalera, nos presentó y nos sentamos durante la cena. Y en ese momento yo me di cuenta de que María Teresa era una persona extraordinaria, extraordinaria sobre todo por su capacidad de iniciativa y por su vitalidad y por su dinamismo. Tuve ocasión de conocerla con mayor profundidad cuando en el año 1996 pusimos en marcha el Servicio de Terminología Gallega, el Termigal. Cuando se pone a andar algo, resulta altamente aconsejable pues consultar con aquellos que han hecho el recorrido antes que tú. Y para cuando pusimos en marcha el servicio de terminología, pensamos en qué personas, qué instituciones nos podrían guiar en este camino. Consultamos, visitamos distintas instituciones, el TERMCAT, otras instituciones semejantes, pero todos coincidimos que la persona ideal para guiar los primeros pasos de este servicio era María Teresa Cabré. Era María Teresa Cabré porque reunía una serie de cualidades que muy pocas personas las reunían en aquel momento. Era una persona que conocía perfectamente la teoría y la práctica de la terminología, pero al mismo tiempo tenía también una experiencia en la gestión de organismos de este tipo. Ella había sido había puesto en marcha el TERCAT, había sido directora del Servei de la Lengua Catalana y había ocupado otros cargos. Pues María Teresa tuvo la gentileza de desplazarse a Santiago, pasó, no recuerdo, pero 4 o 5 días con nosotros, guiándonos, viendo nacer el centro y guiándonos, dándonos la mano en los primeros pasos. Hoy María Teresa, dentro de Termigal, es una referencia fundamental para todos. Posteriormente,
Nos hemos cruzado en multitud de ocasiones. Hemos coincidido pues, en las redes de terminología, en las asociaciones de terminología. María Teresa, lo saben todos, pero ha sido un pilar fundamental en la puesta en marcha de la Asociación Española de Terminología, AETER, cuyo primer presidente fue Martín Municio, pero creo que fue en el año 2002, ya accedió a la presidencia y me pidió que la acompañase como vicepresidente en esa asociación. La verdad es que he podido ayudarle muy poco, pero compartí 5 años la vicepresidencia en el periodo en que ella, una parte del periodo en que ella fue presidenta. También María Teresa tuvo un papel fundamental en la puesta en marcha de Realiter. Realiter es una red panlatina de terminología. Nosotros, Termigal, entró dentro de esta asociación de la mano de María Teresa. Esta red es la responsable de la elaboración de más de una treintena de vocabularios, en este momento panlatinos, sobre distintas lenguas de especialidad. María Teresa, aunque ha dejado la dirección, sigue siendo un pilar fundamental de esta red. Las tres universidades gallegas hace unos años pusieron en marcha una red de lexicografía que lleva por nombre RELEX. A esta red poco a poco se fueron sumando distintos grupos de investigación de distintos puntos de la península ibérica, también de Italia, de Francia. Y dentro de estos grupos se incorporó también el grupo capitaneado por María Teresa Cabré del Yula y por Marcel Lorente, que son también un grupo fundamental dentro del funcionamiento de la red. De hecho, María Teresa, en el último evento importante que organizó esta red, que fue un congreso de terminología hace muy pocos meses en Santiago, fue la encargada de impartir la conferencia inaugural. Ya con mucha anterioridad coincidí con María Teresa en la 8ª Conferencia Internacional de Lenguas Minoritarias en el año 2001. Recuerdan que el año 2001 fue el Año Europeo de las Lenguas, fue el año en que se aprobó aquí en Barcelona la Declaración Universitaria de los Derechos Lingüísticos. Y en Santiago organizamos la 8ª Conferencia Internacional de Lenguas Minoritarias. Pues a mí me parecía, yo formaba parte del comité organizador de esa conferencia, y me parecía fundamental dedicarle una parte de cierto peso al problema de la terminología y las lenguas minoritarias. María Teresa Cabré se prestó en aquella conferencia, en aquella reunión, sí, a impartir una conferencia precisamente sobre este tema, terminología y lenguas minoritarias. Bueno, que recuerdo perfectamente el enfoque que le dio, pero no estamos escasos de tiempo, no me voy a detener. Tengo un recuerdo también muy presente de la actuación de María Teresa en el segundo coloquio internacional sobre la enseñanza de la terminología en la Universidad de Granada en el año 2002. Me quedó grabada la participación de María Teresa en este congreso porque frente a ciertas visiones reduccionistas de la terminología, María Teresa dejó muy claro, como en sus propias palabras, la terminología es un edificio al que se puede acceder por múltiples puertas, ¿no? Se puede acceder desde la planificación, desde la traducción, desde, bueno, todos saben todos los ámbitos en que la terminología tiene un papel fundamental. También aquí, creo que en esta misma sala, María Teresa fue la principal responsable de la organización del CINEO 2008.
que contaba no con el apoyo, pero un apoyo más bien moral de determinadas entidades científicas y de determinados organismos, entre ellos la Real Academia Gallega. Yo recuerdo que tuve la oportunidad de estar aquí como representante de la Real Academia Gallega. Pero aparte del ámbito de la terminología, yo a María Teresa también la admiro por sus realizaciones en el ámbito de la lexicografía, a pesar de que ella lo considera como algo marginal. Y la edición del diccionario del DIEC del 95, a pesar de las críticas recibidas, yo creo que fue una contribución decisiva en la lexicografía catalana. No te preocupes, Isabel, porque nadie tira piedras sobre un árbol sin fruto, ¿no? Los únicos que no están expuestos a críticas son aquellos que nunca hacen nada. Cuando emprendes una empresa dificultosa, realizada además en un tiempo récord, lo más fácil, ¿alguien conoce algún diccionario que no sea vulnerable? Yo creo que no hay absolutamente ningún diccionario en el mundo que no pueda ser atacado porque tiene o porque no tiene. Yo creo que la valoración de este tipo de obras son hechas casi siempre por personas, valoraciones de este tipo, que nunca se han enfrentado realmente a la elaboración de un diccionario. La elaboración de un diccionario, hay muchos que piensan que es una tarea muy, muy simple, que se trata de definir unos criterios sobre los que se define la macroestructura, la microestructura y aplicarlos coherentemente. Esto es necesario, pero esto no es suficiente. Todos los que tenemos experiencia en el campo de la lexicografía sabemos que los criterios a veces se entrecruzan, se pisan, hay casos especiales que hay que tratar de un modo especial, y cuanto más cuando se trata de un diccionario que es un diccionario normativo que emana de una institución que tiene la responsabilidad de editar la norma. Porque una cosa es hacer un diccionario de uso. Diccionario de uso, bueno, muy bien, elaboras un corpus y eres coherente más o menos con ese corpus, pero el modelo ideal de lengua que nos queremos dar muchas veces no coincide con el uso real de la lengua o con parcelas del uso, aunque mayoritariamente, claro que coincide con el uso. A todos se nos viene a la cabeza, en la fraseología, pues probablemente 200 o 300 expresiones, sin pensarlo mucho, que no aparecen recogidas en ningún diccionario y que tienen un uso frecuentísimo. En él habla de una parte importante, pero ¿qué pasa? Pero la sociedad no quiere que a ese tipo de expresiones, ese tipo de voces, en otros casos, se le dé el marchamo, digamos, de pertenecer a la lengua estándar, al modelo ideal de comunicación que quiere darse. Eso me da pie un poco para entrar a hablarles un poco de la norma y diccionario en la lengua gallega. Cuando se recuperó la democracia, cuando en el año 1975 muere Franco, el gallego tiene pendiente la elaboración, o por lo menos la implantación, de una norma unificada ortográfica y morfológica, pero tiene pendiente también una propuesta de modelo del léxico que forme parte de la lengua estándar. Realmente, los diccionarios que existían sobre el gallego, que son muchos, muy abundantes, la mayor parte están hechos desde una especie de complejo de inferioridad. Son diccionarios
planificados como complementarios del diccionario español. Es decir, recogen aquel léxico que es diferencial con respecto al español, pero que alguien utilizando esos diccionarios no tiene un corpus de léxico suficiente para expresarse y reflejar, digamos, todas las necesidades que tiene la sociedad actual. En realidad, no se afrontó la elaboración de un corpus léxico integral del gallego hasta la elaboración del vocabulario ortográfico de la lengua galega, conocido popularmente con el Volga, que hemos coordinado Antón Santamarina y yo. ¿Qué recoge este vocabulario ortográfico? Pues un poco recoge algo a lo que Miren hacía referencia hace un momento. En primer lugar, se establece una selección del léxico dialectal. Evidentemente, en un modelo de lengua culta o común no se puede dar cabida a todas las variantes dialectales, porque sería caótico. Eso no quiere decir que quien utilice una variante dialectal, pues muy bien, ¿no? Y tendrá unas connotaciones determinadas, estará marcando su pertenencia a un determinado dialecto, pero en el modelo de lengua común hay que poner un poco de orden y de jerarquía dentro de toda la variedad dialectal. Esto fue lo fundamental que se hizo en este diccionario. En segundo lugar, se procedió también a una depuración exhaustiva, sobre todo de castellanismos, pero también de algunas voces espurias innecesarias cuando existen dentro del gallego voces propiamente gallegas para expresar esos conceptos. También se hizo una depuración de inventos e hipergalleguismos, perdón, que circulaban de manera muy abundante desde el propio diccionario de la Real Academia Gallega del año 1918, que quedó interrumpido en la letra C, simplemente con afán diferencialista se inventaban formas gallegas sin base lingüística ni filológica de ningún tipo, ¿no? Se hizo una propuesta de ortografía correcta, sobre todo teniendo en cuenta criterios etimológicos, porque había una fuerte influencia del castellano también en la deturpación de la ortografía tradicional del gallego en muchas palabras. Por ejemplo, todo el mundo escribía abó con B, porque en castellano es abuelo con B, ¿no? Cuando no hay ninguna razón para escribirlo con B. Bueno. Bueno, se estableció la información gramatical, de tipo gramatical, el género de los sustantivos, porque también en el uso, si alguien examina un corpus, sobre todo un corpus de hace unos años, verá que la interferencia del castellano en el género de los sustantivos es realmente espectacular. Y algo semejante, en menor escala, ocurre también con el régimen de los verbos. Bien, bueno, y otras cuestiones. No me voy a parar en los criterios seguidos para la elaboración. Después, si hay tiempo en el coloquio, puedo referirme a ellos. Bien, pues este diccionario, este vocabulario ortográfico fue el que se tomó como base para el diccionario de la Academia del año 1997 y también para la nueva edición del 2012. La edición del 2012 tiene como especial novedad en que ya de una manera sistemática pasaron a utilizarse corpus. Fundamentalmente dos corpus, el tesouro informatizado da lingua galega, que recoge textos desde el siglo XVII hasta la actualidad, por lo tanto hay una parte del léxico probablemente desusado, pero bien, se examinó, y ya con carácter más actual el CORGA, el corpus de referencia del gallego actual, que recoge textos desde el
1995 hasta la actualidad, porque se está renovando e incorporando textos continuamente, ¿no? Esto permitió, digamos, darle una base mucho más sólida, incorporar un número muy elevado de acepciones que no aparecían recogidas en los diccionarios tradicionales, porque los diccionarios tradicionales eran casi todos diccionarios acumulativos, ¿no?, en que unos se iban copiando de otros. Los errores, además, también se iban transmitiendo de uno a otro sin un mínimo de crítica. Entonces, fue probablemente la primera vez en esta edición de 2012 en que se rompió esta inercia y se le dio un peso mucho más importante al léxico extraído de corpus. No quiere decir que tanto en la edición del diccionario del 97 como en la redacción del vocabulario ortográfico de la lengua galega no se tuvieran en cuenta también los corpus, pero se tenían de una manera mucho menos sistemática, porque en aquel momento no contábamos, digamos, con estas grandes bases de datos, y lo que teníamos era concordancias de obras de autores impresas, todas desplegadas de la mesa, y había que ir revisando autor por autor, lo que hacía realmente difícil, muy difícil y poco eficiente el trabajo, sobre todo cuando se cuenta con un periodo de tiempo muy, muy limitado. Bien, esta edición del 2012 continúa revisándose y actualizándose de manera permanente. Lo que pasa es que es una edición electrónica. La encargada de la revisión es la Comisión de Diccionario del Seminario de Lexicografía, integrada por 10 académicos. Y el trabajo de revisión se efectúa fundamentalmente en línea. Es trabajo a distancia. Solo nos reunimos una vez al mes para tratar este tema. El procedimiento normal de revisión del diccionario es en línea, el virtual. Se abren todas las semanas 200 entradas, o sea, por orden alfabético. Sobre esas 200 entradas hay un periodo de tiempo para que los académicos puedan hacer sus enmiendas. No tienen por qué ser enmiendas elaboradas, pero bueno, la petición de que se revise esto, se añada esto, se suprima esto. Una vez pasada una semana de propuestas de enmiendas, hay otra semana de discusión virtual, que, bueno, se exponen los argumentos a favor, en contra de cada propuesta, y una vez acabada la fase de comentarios, digamos, en la oficina de lexicografía del seminario se hace una propuesta de redacción del artículo, y esa propuesta es sometida también a votación también en línea por parte de los miembros. Cuando no hay más de dos votos en contra, se acepta la modificación. Si hay más de dos votos en contra, entonces se rechaza la propuesta y pasa a una sesión presencial. Las sesiones presenciales se desarrollan una cada mes, y cada sesión tiene una parte dedicada a la revisión de estas voces que están sin aprobar, otra parte dedicada a propuestas de los académicos, no ya de esa parte comprendida por orden alfabético que se está estudiando en ese momento, sino sobre cualquier parte del diccionario,
y una tercera parte también a estudiar propuestas realizadas o llegadas a la academia desde agentes externos. Hoy, por ejemplo, acabo de ver en el móvil, todavía llegó una propuesta de incorporación de una nueva palabra, de una asociación relacionada con el campo médico. Esto que permite, digamos, sobre todo economizar tiempo y no obligar a tantas reuniones presenciales de los miembros del seminario. Aunque hay personas que protestan, que dicen que este método de trabajo les exige un esfuerzo constante, porque, claro, si no están en la fase de propuestas de enmiendas, están en la fase de comentarios, entonces no hay descanso, ¿no? Muchos académicos dicen que, bueno, la academia no es su trabajo, pero si queremos avanzar en el proceso de actualización del diccionario, hay que imprimirle un ritmo, aunque haya gente que no pueda seguirlo, ¿no? Porque si no, echaremos 50 años y el diccionario seguirá la letra A, ¿no? Todos los meses se incorporan las modificaciones aprobadas al diccionario y al mismo tiempo se publica una lista de las voces incorporadas, nuevas, suprimidas o modificadas, ¿no? A través de la aplicación del diccionario de la Real Academia pueden ver todo esto. Bien, en cuanto a los retos de futuro de la lexicografía, yo creo que ya se han enumerado, creo, aquí los más importantes. Yo tengo aquí apuntado la necesidad de preservar la identidad de la lengua, por lo tanto, préstamos sí, pero en la medida en que la lengua sea capaz de digerirlos, no más. Hay que hacer un esfuerzo por adaptar los diccionarios a las nuevas sensibilidades de la sociedad actual, la erradicación de definiciones subjetivas, el respeto a los derechos humanos, el derecho de los pueblos y de las culturas, la eliminación de los elementos que impliquen visiones sexistas que se escapan. Está la visión machista de la sociedad está tan imbricada, tan metida dentro, que es imposible que en algún momento no se escapen detalles. En este sentido, por ejemplo, bueno, pues la semana pasada todavía estuvimos revisando el diccionario el género de las profesiones militares, ¿no? Porque parece que estamos en el ejército de los años 50, no existían mujeres, las mujeres no podían tener cargos militares, ¿no? Y en esta misma línea, por ejemplo, yo no hace demasiado tiempo he tenido una reunión con diversos colectivos de gays, transexuales, lesbianas, para introducir una serie de modificaciones en las entradas a las que estos colectivos son muy sensibles, y creo que sí que hay que escucharlos y hay que respetarlos y hay que darle respuesta desde un organismo que tiene como responsabilidad también servir de modelo a la sociedad, ¿no? Creo que hay que repensar los diccionarios teniendo en cuenta la posibilidad que nos ofrecen los nuevos soportes. Muchas veces hoy cuando realizamos diccionarios en línea o diccionarios formato electrónico, en realidad estamos trasladando la mentalidad del diccionario en papel a estos nuevos soportes, pero no pensamos en las posibilidades de explotación y es necesario repensarlo todo si queremos aprovechar al máximo todas las posibilidades que los medios informáticos nos ofrecen hoy.
Creo que hay que también diseñar diccionarios orientados a herramientas de ingeniería lingüística y de tecnologías del habla, estructurando aspectos referidos a su semantismo, pero también aspectos referidos a la sintagmática, a las posibilidades combinatorias, porque creo que hoy, por ejemplo, un buen sistema de traducción automática no es pensable si no hay detrás un buen análisis sintáctico. Un buen análisis sintáctico automático, claro, de hacerlo una máquina, no es posible si no hay una buena información semántica y sintáctica relacionada con el léxico. Y lo mismo que digo la traducción automática, podría decirlo tanto de la síntesis de voz y en mayor medida incluso del reconocimiento de voz. También el problema de la terminología se ha referido Joan, y una tarea pendiente también es la estandarización de la ortofonía, proponer un modelo ortofónico que en el caso de gallego hemos hecho una primera propuesta, que es el diccionario de la pronuncia galega, que está sin ratificar por la Academia, aunque aparece, digamos, incorporado ya al diccionario de la Academia, pueden pinchar y pueden escuchar la pronunciación de las palabras, en muchos casos distintos dialectos, pero hay todavía una serie de problemas que hay que pensar con mayor detenimiento antes de ofrecer un modelo ortofónico fiable. Nada más, muchas gracias por aguantar hasta las 9:45. Molt bé. Moltes gràcies. Crec que s'han donat moltes idees, no? Molt interessant. Posarem ara la veu de José Antonio Pascual, que ens ha volgut el nostre membre virtual, que ens farà una breu, no? M'han dit que és una breu alocució. Teresa, siento no estar hoy ahí. Lo siento de verdad. Mira, entre mis colegas tú tienes una condición, que es que has hecho aquello que merecía la pena hacer y además no solo lo has concebido, sino que lo has logrado. De verdad que tu paso por la filología va a ser relevante para no solo el catalán, sino también para las lenguas románicas, para la lexicografía en general y para muchas otras tareas que tenemos pendientes. ¿Cómo decirte que siento no estar ahí y cómo darte la enhorabuena? Te cambio por el Quijote, pero no tengo más remedio. Que sea un día muy feliz para ti. Bé, tornem una mica al principi. No sé si, Joan, volies dir unes paraules així com de... Sí, jo, com que estic en un rendiment baixíssim a causa d'una grip, m'he oblidat de parlar de les relacions professionals amb la doctora Cabré. No, ara no robaré més enllà d'un minut, perquè si les hagués de relacionar a totes seria molt llarg. Vull dir sintèticament que hem fet molt conjuntament els estudis d'especialitat i exercit la professió de manera conjunta i per tant hem tingut ocasió de participar tots dos en projectes, encara que ella n'hagi anat després per una especialitat i jo per unes altres. Sí que vull recordar dues activitats concretes. Una és la participació en les jornades que es van organitzar des del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona sobre la normalització i la normativització. I tant ella com jo, com altres membres del departament, això estava encapçalat per el doctor Solà, doncs hi participàvem i van ser diversos anys que vam... I una altra de curiosa és que vostès saben que el doctor Badia va projectar un estudi sobre la llengua dels barcelonins i que en va sortir un volum. Faltava el segon. Aleshores, per ser breu, el doctor Badia ens va demanar si la doctora Cabré i jo podíem fer-li aquest segon volum.
ens va fer una mica de basarda, perquè pensàvem, si no li agrada al mestre, i al final el van fer, i el doctor va dir, li va donar el vistiplau, i no, suposo que és entre els seus papers que ens ha deixat, jo no en sé res d'això, la doctora Cabré tampoc, però existeix el text d'un segon volum redactat per encàrrec del doctor Badia per a la doctora Cabré i jo mateix. I després no cal dir a l'Institut la quantitat de coses que plegats s'han fet junts. Respecte d'aquest treball de les llengües barcelonines, vam signar un article conjuntament que es titulava, ho dic de memòria, Connaissance et usage du catalan écrit, que va publicar la Revue Linguistique Romane. I van presentar-ho també com a ponència, em sembla que va ser a Palma de Mallorca. Era una mínima cortesia que havia de fer, que me n'he descuidat. La moderadora ja m'havia advertit que volia que parléssim una mica d'aquestes relacions. Les té per escrites, més llargues, però m'havia oblidat de dir almenys un parell de coses. Moltes gràcies. Com que s'ha fet una mica llarg, jo simplement obriria un mini torn si algú vol dir alguna cosa molt rellevant o si la Teresa vol reaccionar. Bé, sí. Lluís, no sé si se sentirà, no sé si hi ha micro. Si no, vine. Pots venir cap a mi? Lluís. Sí, ja. Lluís. Ha de ser breu, ràpid i breu. Mia Gallega, aprofitant la vinentesa, una respecte al tema del sexisme al diccionari, m'agradaria saber quina proporció de dones tenen vostès a la Comissió Lexicogràfica i a l'Acadèmia en general. I una segona pregunta oportunista, és a dir, no té relació amb el tema, però és d'actualitat. M'agradaria saber, des del seu punt de vista, si el nou govern autonòmic d'Astúries ha millorat la relació amb l'acadèmia respecte a la franja E on havia. Bueno, en cuanto al primer problema, el problema del sexismo, hay personas en la academia que no ven con buenos ojos, hay que decirlo así, una reforma drástica que ponga exactamente en pie de igualdad a los hombres y a las mujeres en el diccionario. Basándose muchas veces en que todavía se trata de cosas muy minoritarias, que un diccionario debe ser utilizado fundamentalmente para decodificar textos. Si vamos a los textos, miramos los usos, estos usos son realmente esporádicos, pero eso, por fortuna, no ocurre en el seminario de lexicografía, que creo que tenemos la suerte de contar con el grupo de académicos probablemente más abiertos y menos conservadores en este sentido. Y yo creo que en los avances que se están haciendo en este sentido en el diccionario de la Real Academia Gallega todavía queda mucho, pero mucho camino por recorrer, pero sí que son muy, muy, muy importantes. Y no solo en el tratamiento de las acepciones, sino también en los ejemplos. Los ejemplos es una fuente subliminar de transmitir una ideología peligrosísima. Yo he encargado también hace poco tiempo determinadas áreas de revisar que por lo menos el 50% de los ejemplos, determinado tipo de palabras, con funciones que tradicionalmente, referidas a funciones que tradicionalmente eran atribuidas a personas del género masculino, se pusieran ejemplos en género femenino. Y también al revés, que determinadas palabras que tradicionalmente estaban
vinculadas a funciones desempeñadas fundamentalmente por personas del género femenino, que también se introdujeran algún ejemplo del género masculino. En cuanto al problema de la franja eonavia, nada se mueve. Nada se mueve. Es un drama que se está perdiendo la lengua gallega, no solo en esta franja del occidente de Asturias, sino también en el Bierzo. En el Bierzo había, digamos, cierta colaboración del gobierno de Castilla y León, que por lo menos permitía hasta el año pasado la realización de determinados, una vía en gallego en la enseñanza básica, pero que el año pasado ha suprimido. Creo que la academia no ha reaccionado con la virulencia y con la seriedad que debiera hacerlo. Yo creo que es un proceso casi irreversible. En el momento en que el gallego no se enseñe en la escuela, en que no existan medios de comunicación en gallego, yo creo que el futuro del gallego en estas áreas es muy negro, muy triste. Las relaciones no solo con el gobierno, sino con la Academia de la Lengua Asturiana, en este aspecto también son muy malas, porque la Academia, reconocer algo que es evidente, vamos, que lo que se habla allí es gallego, punto. Pues está tratando siempre de buscar eufemismos, la fala, la variedad del bable occidental, que nos, en vez de reconocer algo que no es cuestionable desde el punto de vista científico, y incluso buscar algún tipo de colaboración, ¿no? Pero en este momento ni por parte del gobierno asturiano ni por parte de la Academia de la Lengua Asturiana es posible ningún tipo de colaboración, y el único apoyo con que contamos en esa zona de Eonavia es con el compromiso de una serie de asociaciones que sí que están luchando denodadamente por mantener viva la presencia del gallego en la zona. Molt bé. Em sembla que ho deixem en aquest punt. No sé si, Teresa, sí, tanca l'acte com a... No, és a dir, més aviat... No, perquè serà un momentito. És donar-vos, sobretot donar-vos les gràcies per haver fet l'esforç d'haver organitzat aquesta taula rodona, la Maria Josep, per haver-la coordinat, que s'hagi desplaçat des de València amb la feinada que té, i en Joan Martí, que s'ha desplaçat només des de Tarragona, però amb grip. Fins a l'últim moment jo no he sabut si podia venir o no podia venir, per tant, t'ho agraeixo molt. El Manolo González, jo et llamo Manolo, que va tenir la gentilesa fins i tot de venir el dia de la presa de possessió de la presidència de la secció filològica com a mostra d'amistat, i que avui torna a ser avui aquí per parlar del tema de la lexicografia, i a la Miren, que també fa tants anys que ens coneixem, que hem cooperat molt, que sempre diem que ens visitarem per lleure però no per treball, però a l'hora de la veritat no ho fem, i que sobretot és l'esforç que heu fet i la dedicació, que jo interpreto que és una mostra d'afecte cap a la meva persona i de respecte per les coses que he fet, i per tant no sabeu com us ho agraeixo. I us agraeixo molt un cop més que hàgiu vingut aquí, alguns que hi sou des de les primeres jornades i d'altres que s'incorporen de nous, després em van caient pel camí perquè tot depèn del tema, però de veritat que per mi ha estat molt important. De tant en tant em fa una mica d'empagaïment, que diríeu vosaltres, no? D'empagaïment quan parlen de tu,
sort que estic aquí a primera fila i només se'n veu el clatell i només els veig amb ells, però bé, el doctor Badia, el dia que el vam anar a trobar, no sé si tu vas venir, vam anar a trobar-lo perquè volíem fer-li un homenatge perquè complia 70 anys, em sembla que era, 70, i nosaltres li volíem organitzar unes jornades d'aquest tipus. Vam anar bé, doctor Badia, com que farà 70 anys, etc etc. I abans que no poguéssim parlar, ja ens va dir, no pensareu fer-me una mena d'homenatge en què jo sigui allà present i tal. I vam tirar enrere, vam dir, no havíem pensat això, no havíem pensat això, perquè ell diu que se li feia molt difícil d'aguantar, d'aguantar un acte d'aquest tipus, però jo de veritat que tot i difícil, jo us ho agraeixo molt, i ho portaré sempre, sempre molt endintre. Moltes gràcies. Gràcies per la participació i tanquem l'acte.